una mica, que se senti. A veure. Bé, espera, ara tranquil·litat. Va, que comencem right now. No ho estic escrivint, estava preparat això ja, eh? I amb el link a tv3.cat, tuitear, ja està fet el tuit. A veure, avui ens hem juntat tots els friquis de la casa. Per allà, el de Plàtano, el de la cosa aquesta que sona, Wally, hòstia, perruca rossa, qui ets tu? No ho saps molt bé, eh? Estàs buscant la teva identitat. A veure, tots els que veniu de friquis, veniu cap a l'escenari. Va, fora aplaudiment pels friquis del programa. Home, collons, tu. Quin goig que feu. A veure, deixa'm un moment el micro. Ai. A veure, deixa'm que us miri. Aquí, collons, ha vingut l'Eugenio. Sí. Em van dir que venia un humorista. Ai. Però fes allò del saben aquell que diu. Saben aquell que diu. Hòstia, una imitació de merda, eh? Escolta. Espera, un moment. Silenci. Un xiste. Saben aquell que diu de un hombre que le dice a otro. ¿Cuál es la diferencia entre un mago y un mago hembra? Que el mago se saca un conejo del sombrero y la maga se saca un sombrero del conejo. Escolta, a mi no m'ho diuen i em pensava que tenia l'Eugenio de veritat aquí, eh? Fora aplaudiment per l'Eugenio. A veure, no, passeu. Ciclista, vine, ciclista. Ah! Hòstia, Lance Armstrong. Hòstia, què passa, Lance? Vaig dir que si sortia aquí parlant... Que em trauràs un ull, si no vigiles. Li faria la competència a l'Eugenio? Sí. Explicaré un acudit. Ah, ara la gent ve amb un acudit de casa. Espero que sigui millor que el seu, eh? Vinga, va, fota-li, Eugenio. Que un tartamut cridi a un hippie i tothom digui, hurra! Com crida un tartamut a un hippie? No, és teu. Aquest espai és teu. Ah, però com crida un tartamut a un hippie? Que l'ha entès tothom, que és molt bo, que és... Oh! A veure, i per aquí, què més tenim? Home, a veure... No, collons, el senyor Instagram. A veure, igual no se't sent. Hola. No se't sent una merda, eh, a veure. Què, com has fet, això? Pues... Sent modernos, eh? Molt bé. Està bé perquè diu, és tan modern que el tio diu sent moderno. És com una espècie ja del moderno de pueblo, però portat aquí. Molt bé, escolta, fora aplaudiment pels friquis del programa. I jo crec que això hauria d'anar amb uns... Som uns friquis! Som uns friquis! Ells, el programa és molt normal. Va, per aplaudiment per ells, ja podeu tornar cap a... Anava a dir cap a casa? No, primer lloc. Perquè avui, amb la cosa aquesta de Love of Lesbian, tenim el repte que és que la gent que vingui disfressada, tothom que tingui la disfressa posada, una samarreta de Love of Lesbian, i a part d'això, n'hi haurà un que s'emportarà un iPad mini. Bé, després en parlarem per això, però a banda tenim els impros. Impros, com esteu? Oh, bé, molt bé. Tu, una mica de silenci, que aquests tios tenen molt mala llet. Sobretot aquest d'aquí al meu costat, que es pot repartir hòsties com a pans. Impros, què porteu avui aquí al programa? Doncs, a veure, improvisarem. Ah, doncs mira, ja que improvisarem, això d'aquí... Digues. Us xafo ja una mica, però és que, hòstia, a vista l'ho vist, heu vingut molts cops, i la gent ja us coneix, porteu molts anys, més de 10 anys al Teatre Neu. Al Teatre Neu. I, collons, amb molts espectacles diferents, a més ara n'hi ha un de nou. Sí. I la cosa avui va que la gent ha posat uns títols aquí. I ja que estem aquí, tinc una pregunta molt important per fer-vos. A veure, mira. I la pregunta és... De lo poble vingo. Jo també. Tu també. Ella de la Sènia, jo dels Alamús Lleida i aquest... I jo de Poble Nou, vull dir, de lo poble venim tots. Molt bé. I ara estreneu una obra nova que es diu... Cagar-me da placer. Sí. Sí, és algo que ens neix de dins, aquesta necessitat. Cagar és una oda a l'esfínter, no? Patrocinat per Fortasec. Molt bé. I ara teniu un espectacle nou al teatre. Somriu, no estem tan malament. Bueno, no, aquí no ha rigut ningú perquè estem fatal. Hòstia, estem com l'Ohio, una mica, però... Sí, una miqueta. Nois, va, preguntes sèries. Això queda aquí, jo ho torno a barrejar perquè després surti. Després ens fareu una impro, però abans de tot això, home, que estreneu espectacle al Teatre Neu, que són gent d'aquests que aposten per les coses ben parides d'aquest país i de les coses ben parides de Barcelona, i vosaltres, sens dubte, en sou una que porteu més de 10 anys. Sí, i aquest espectacle que estrenarem és el dia 19 d'abril, i és l'improshow.cat.
que serà en català, amb guinyos a la cultura catalana. I... És la primera vegada que ho feu en català? Doncs tot sencer, sí. Perquè clar, entre els Improfighters i tot el que heu fet, segur que sempre sortien coses, però aquest és el primer, únic i exclusiu. Íntegrament en català. Heu demanat ja la subvenció a Cultura o què? La què? La... Que em donen, em donen? No, que res, que diu que tenim un 21%, que això és... En fi. Sí. Nois, ens veiem d'aquí una estona. Vinga, molt bé. Planeta Impro! Ai, espera. Ai, no, no, queda... Para. És que m'he oblidat del micro de mà. No, per mi. Perdoneu, és culpa meva, això. Vaig cap aquí perquè tenim diverses coses. Tenim dos convidats, però... No, para, que us penseu que... No, cap allà. Hòstia, que hem quedat... Hòstia, abans ho hem parlat, això. No, és que no, dius, però què dius? Però... No t'inventis. Vols unes crispetes? No, gràcies. Estic... Omplen la boca, estic que així... Estic immers en la lectura d'un llibre molt interessant. Parla una mica, que si no... Ai, parla una mica, menja una mica, que si no, no calles. Posa'm en un altre, sisplau. Està dieta. Diu l'escriptor, l'autor diu, posa'm en un altre, sisplau. Això és un llibre... Que... Coita, el llibre de l'Àngel Llàcer sembla difícil, però poc a pas que ho és gens. Bueno, sí, bé, que és torta. Sí. Sí, doncs és això, estic immers en la lectura. Que això és un llibre. T'agrades o no? M'agrada. T'agrades? Avui ens estic molt d'acord. L'Àngel Llàcer i el Manu Guix, sí, per presentar, entre altres coses, un llibre no d'autoajuda, sinó que tu has dit que és un llibre d'autoajuda. Sí, això és veritat. Què vol dir això? Bueno, perquè em va ajudar a escriure'l. Sí, no, perquè vaig posar en ordre moltes coses que pensava i de fet, la gent que se'l llegeix, que el Manu, penso que és l'únic amic meu que se l'ha llegit. Jo crec que és possible. Jo també me l'he llegit, eh? Va! Per començar, hauríem de ser amics, tu i jo. Espera, abutxeu una mica. Però què vol dir, Llàcer? A veure, no m'ho desmuntis tot, Àngel. Pues no. A veure, Àngel, collons, una mica de respecte al públic, però... És que n'hi ha un que va disfressat d'Eugenio i no l'he fet sortir amb els disfressats. Hòstia, Àngel, no t'has enterat d'una merda, però si has explicat un acudit i tot. Àngel, però què feies, tu? Clar, ell estava llegint, eh? Jo estic esperant a la Viviana, m'entens? I estic amb nervis. Estàs amb nervis. Perquè jo he vingut a aquest programa per veure la Viviana. Collons, jo també, i mira, sempre m'arriba tard. Saps què vull dir? Per això he vingut, llavors estic nerviós. Bueno, espereu un moment. Estem a la Casa Gas Natural fent ossa. I tenim la convidada dels convidats. Convidada. Com estàs? Bé. Ets la Marta. Sí. I vens de? Caldes de Montbui. I has vingut... No és per desmereixer, eh, Manu, però... Dou Ferrat! Dou Ferrat, mira, va! Amiga, aixeca't! Ve Dou Ferrat! Un aplaudiment! L'Àngel ha portat la patata per sucar després, eh? No, que jo... Mira, escolta'm, que tinc l'ou aquí, eh? Mira, ja veuràs. Quin ou tens? Què, l'hem de tocar tots? Mira, ja veuràs. Ai, escolta, Marta, mira, aquí et deixarem després amb ells, però... Què? Què vens? Que jo tinc un ou, mira, per fer l'ou ferrat. Només en tens un, és com el huevo de Colón, aquell programa que feia el Gurrutxaga. Diu, la tierra es redonda y se demuestra... Ho saps, això, o no? Sí. Com es feia o no? No. Li faig al Manu. Va. Manu, la tierra es redonda y se demuestra así. No! És que donava a fer. Que no, boig. Hi ha algú del públic que es presti a fer la Tierra Redonda i se demuestra sí? Que vingui l'Instagram, aquell. No, que... Hosti, que ve molt maquejat. Que vingui l'Instagram. Un que no ha vingut disfressat. Perquè jo recordo que tu vas dir, si no venen disfressats, no entren. No entren. Hi ha molta gent que no hi ha disfressat. Perquè són uns vagos, home. Que no hi ha Pipo, per aquí. Què vol dir, això? No, li podem fer això, no? No, el Pipo no. És un amic que avui ha vingut. Va, què? Escolta, què? Em batreu un ou? T'agrada que després ells et facin un, no sé, què, un ou remenat o...? T'ho anava a fer, eh, Manu, però... Ja t'he vist. Amb una mà, eh? Amb una mà, eh? A veure com remenes l'ou, Àngel. Amb una mà, eh? Mira. Acabarà com tu, aquest ou. Ferrat. Vinga, digues. No, ja està. Després parlarem del llibre, parlarem de discs, parlarem de com està el país i parlarem de tot això que et sembla. I dels optimistes. Dels optimistes, no? Dels optimistes de Catalunya Ràdio. Sí, que és optimista. Cada migdia, de 12 a 1, amb Àngel Llàcer i Manu Guix en rigorós directe. Va. Tu te n'enfots de tot i de tothom. Ah, això està bé. Vinga. Escolta, nois, ens veiem d'aquí una estona. Sí, aquí estem. Àngel Llàcer, Manu Guix, la Marta, la convidada del convidat... I la Viviana Ballbé, on és? Espera, un moment, a veure. Aquesta és la cosa. La Viviana, jo he perdut tota l'esperança que arribés a l'hora. M'ha dit que tenia un vídeo. Diu, posa el vídeo i entendràs per què no he vingut. Va, dintre la Viviana, o el vídeo de la Viviana, o el que ens expliqui d'excusa. BTR, dintre. Música. Entrevistes i tot el que faci falta, etiquetats. I una mica de mos de pa. Vinga, que vagi bé i que comenci la festa. Adéu-siau!
passat aquí? Ei, hola, hola, què ha passat aquí? Què fa això parat? Ajuda, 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 ajuda! Ostres, una altra vegada, perdona, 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 Valentí, perdona, perdona. Valentí? Valentí, perdona, de veritat, perdona. Aquesta setmana he tingut una setmana molt complicada, més de lo normal, de veritat. Què vols dir, qui sóc? Com que qui sóc? La Viviana, qui vols que sigui? Ah, espera un moment, ara vinc. Ara ja sí? Ara ja em reconeixes? Ai, que em perdones, doncs. Fem una cosa, vols que t'ensenyi què he fet durant aquesta setmana? Sí? Vale, dins vídeo. Aquesta setmana vaig anar a la Galeria Loewe de Barcelona, on hi exposen Blancanieves, una mostra del vestuari utilitzat a la pel·lícula en blanc i negre de Pablo Berger, guanyadora de 4 Gaudís i 10 Goyes. Els dissenys creats per Paco Delgado els acompanya una recopilació de fotografies del rodatge, obra de Yuko Harami. També em vaig passar per la inauguració de la primera botiga de l'Ecoque Esportif de Barcelona. 600 metres quadrats pel que serà el buc insígnia de la marca de roba esportiva Espanya. Allà em vaig trobar amb el Gerard Estadella, bijòquei i fotògraf, i vam descobrir que tots dos som uns amants dels esports i fins i tot dels esports de bar. I ja posats, em vaig colar a la botiga de Dirk Wickenbergs que ha obert al Passeig de Gràcia de Barcelona. Aquest dissenyador belga ha sorprès a tothom elevant els motius esportius a la categoria de luxe i tendència. I saps què és el més irònic de tot? Que aquest pintallavis és de la marca Sephora. Justament el que jo voldria. Ser fora d'aquí. Sí, té la seva gràcia, no? No, si encara resultarà que sóc comunista i tot, i al final. Un moment. Me cago en que em va parir, hòstia. Qui ens ha fotut aquest foco aquí? He vingut aquí, he vingut amb l'Àngel. Jo no volia veure el Valentí, jo et volia veure, tu, Viviana. Àngel! Què? Para-ho, això, perquè ella ve tard i li estàs donant aquesta conversa per la nit. No. Però no, no, però està molt bé això. Espera, deixa'm recol·locar, perquè deixa'm recol·locar. No, Valentí, Valentí, això és una rebuda com toca. Què passa? Perquè li ve tocar el cul. Escolta. Cosa, què ha passat? Això no, no ha passat res, és una rebuda com Déu mana. Clar. Jo te la faria sempre, aquest rebot, vingut... però no em deixes mai. Ha vingut a venir l'Àngel per ensenyar-te com està això. Vols que faci una rebuda així? Aquí queda dit. No, no. Dit això, no, dit això. No, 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 si no, no, dius, no. Si tu ho dius... Què? Ho has de fer, vine. Què vols, ara? Què? No, tu ja has vingut a fer aquí. Viviana, jo estic molt a favor, eh? No! Vinga, Viviana, vine aquí. Ai, Viviana! No. A veure, un moment. Voleu que el Valentí abraci a la Viviana molt? Doncs deixa't fer. Abraça-la amb carinyo. Però, Valentí, tenim una relació professional, tu i jo. Va, però posa-li micro, que no se sent. Treu la mà d'aquí. Va. Àngel! Viviana, jo t'abraço molt fort i ens tirem aquí. Fem una abraçada professional. Va, una abraçada professional. Va, ara. Va, que... Va, no es deixa. Com sou, eh? No es deixa. Dóna-li el micro, que no se la sent. A veure, jo he vingut aquí, i pensava... No, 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 he vingut aquí... Endreça la casa, sisplau, endreça la casa. Si posa una mica d'ordre aquí. I he pensat, ostres, porto una setmana tancada aquí dins. I he pensat, m'hauré d'anar a dutxar i tot. Però veient-vos a tots tres, ara mateix, crec que qui s'hauria de dutxar
ara mateix sou vosaltres tres, perquè no us veig molt polits. Per tant, Valentí, cap a dins de la dutxa, mano al seu costat. No, no, al revés, Viviana, la mare. No, no, no. Tots tres a la dutxa i junts, a més. La mare que la va parir. Sisplau, cap a dins. Per guió deia, però per què Viviana? Què has dit tu del guió? Valentí, avui ha dit, oblideu el guió, es vol improvisar. Doncs comencem a partir del minut número 1 a improvisar. Ei, tu també. No, Valentí, Valentí, dins de la dutxa, dins de la dutxa, Valentí. Hòstia, ara... Els tres, us vull aquí dins. Ara, sí senyor. Et puc fer l'esquena una mica? Poseu una mica de música, sisplau. Una mica de música que se'ns animin. A mi no em toqueu, eh? Mentre es queda net. Ara, a veure. Que... Aquesta música em fa por. Què passa? No! No! Què passa? Us estem veient, feu alguna cosa. Ara, ara. Dutxeu-vos. Què? No. Com que no? Ara. No, deixeu-la! Volem beure aigua, també. Volem beure aigua. A veure, ja està. Però aquest Viviana ja està fent tot. A veure, sortiu. Heu quedat nets i polits? Escolta, Viviana. Més o menys. Anem anant malament de temps. Manu, Àngel, us deixem aquí la banyera. Jo et deixo aquí amb ells, amb la convidada del convidat, casa gasadora Alfenosa, i jo corro cap allà, que tinc coses per explicar. Vinga, aplaudiment per ells, sisplau. Què vol dir? Clar, clar, em deixo... Home... Ai, micro, micro, micro. Bueno, no hi ha micro, ho comparteixo amb tu. Fian. Hola a tots. Com estàs? Molt bé. No parlarem molt perquè ja veus que la situació no és molt còmoda. Està complicat. Bueno, escolta, tenim la càmera aquí. A la gent que estigui a casa i que encara ho digui hòstia, TV3.cat/etiquetats, avui toquen els Tian i jo sóc molt fan, encara estan a temps de venir. Fota'ls-hi una crida ben... Ah, aquí està. Fota'ls-hi una crida ben parida perquè diguin aquí una horeta, Tian ens foten un concert exclusiu, etiquetats. Dintre d'una horeta estarem fent un concertasso. O sigui, que us animem a tots a venir i a escoltar la nostra música. No tinc tant carisma com tu, com veus. Home, però una mica digues, heu de venir perquè això serà èpic i serà millor que un striptease de la Carmen de Mairena, o... No? Bueno, us garantitzem que si veniu tenim un membre que és com la Carmen de Mairena, també. Ara no us podem dir quin, però farà un striptease similar. Hi haurà xopet. Nois, ja ho tenim tot a punt. Amb els Tian, amb els Love of Lesbian, amb APM, amb 12 Monos, amb l'Eulogio i amb tothom, anem cap allà, dintre careta, i comencem, com sempre, amb el repàs de l'APM. Vinga, dintre careta, sisplau. Que els que ja ho aneu veient ja ho sabeu, i els que no, molt malament perquè no heu vist el programa, a tomar pel cul. Bé, molt senzill. Ara diré, els col·laboradors d'aquesta setmana, jo aniré dient els noms, després de cada nom vosaltres feu ué, i que això caigui, una miqueta. Vinga, fem la prova. Avui, etiquetats amb l'Eulogio. Ué! Vale, això ha funcionat bé. Doncs tornem a començar. Avui, etiquetats amb l'Eulogio. Ué! 12 Monos. Ué! Niño de la Hipoteca. Ué! Love of Lesbian. Ué! I APM. Ué! Molt bé, avui veniu, veniu. Xupadets de casa. En fi, comencem, com sempre, amb l'APM, a etiquetar una mica els protagonistes d'aquesta setmana. Hi ha un tio gordo, com el Falete, però que està a Corea del Nord. I aquest tio reparteix seques, en fi, amb la mà oberta. Es diu Kim Jong-un, un gordo que te cagues. Doncs el Kim Jong-un aquests dies està declarant la guerra a tothom i fins i tot cada vegada que veu una petita amenaça li declara la guerra. Ho veiem, és obra de l'APM. Dintre, Kim Jong-un. Bo, bo el vídeo aquest,
N'hi ha uns aquí a primera fila que diuen «Hòstia, aquest vídeo l'he vist en gran». Pues sí, és d'aquests bons. En fi, clar, els de Corea del Sud estan una mica cagadets i cada vegada que arriba una amenaça la reben, com veiem a continuació. Com dèiem, també obra de l'APM. Endavant, com ho reben a Corea del Sud. Alguns dels que heu vingut disfressats, eh? Fins i tot que el Lance Armstrong, que encara esteu pensant l'acudit, què cony ha dit aquest tio? Sí, sí, bravo, bravo, era molt bo, era molt bo. Bé, Espanya, un país una mica corrupte, una miqueta, no massa, eh? Una miqueta. Es veu que tot això es deu a un discurs que va fer Mariano Rajoy i que va ser mal interpretat. Veiem a què es deu la corrupció d'aquest país tan amic que es diu Espanya. Endavant, Mariano Rajoy. Nos hundimos por culpa de la corrupción. España es un país corrupto. Todos los políticos son corruptos y la inmensa mayoría de responsables públicos, malas hierbas. Y el resto son las excepciones y yo, desde luego, no quiero y lucharé para que sea así, que España se convierta en un país limpio. Cualquier corrupción, hay que colaborar con ella y tantas veces como sea preciso. Sort que a Espanya tenen uns polítics corruptes, però tot i això, quan t'hi poses a mirar, dius, hòstia, sort que ens queda la monarquia, eh? Que és un estament que amb el tema de corrupció no hi entén massa. Ara hem imputat a la infanta Cristina, presumptament. Segur que serà un error i que no ha passat res de... No, segur que no ha passat res de tot això. No digueu res, que us fotran una demanda. Abans hi havia qui deia, hòstia, la Cristina és la guapa i la llesta. Pues sí, la guapa sí que era, la llesta es veu que no tant. En fi, amb el tema aquest que l'han imputat, es veu que aquests dies els ordres estamentaris, la policia i tot això li estan seguint tots els passos, fins i tot els discursos. Endavant, infanta Cristina. Muchos de los proyectos que han beneficiado a tantas personas a lo largo de estos años se pudieron emprender gracias al consejo y a las recomendaciones de Luis. Él sabía que dar su orientación y su opinión era un trabajo que acarreaba una enorme responsabilidad. Ai, la infanta, la infanta. Avui ens visiten uns convidats que no són corruptes, però són molt optimistes. Els optimistes a Catalunya Ràdio, cada migdia de 12 a 1, són el Manu Guix i l'Àngel Llàcer, que han estat en projectes de molt, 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 molt alt nivell, fins i tot més alt que Operación Triunfo. Veiem com graven els seus discs. Ragazza, you say you wanna... Hombre. Ay. Mira, mira. Que yo... ¡He hecho un gallo! Anda, que si se graba así, sale... A vos se vende más, yo qué sé. Sí, pues aquí está la gracia, ¿no? Mica. Claro, pero es que la gracia es aquesta. I'm searching in you one more time. Ja puc marxar. Sí. Que els tens a la casa, vés-los entretenint l'estona, perquè jo he de parlar amb aquesta gent de tu. Val, jo me'n vaig amb l'Àngel i... Vinga, va, Viviana, va. I per cert... Mentre el Valentí el tenim allà dins de la casa, que per cert s'està amagant de Luis Pardo, que volta per aquí i li vol fer un truc dels seus, i per això té por, s'amaga, mentrestant, jo aprofitaré per llegir-vos un parell de tuits que van arribar la setmana passada, una mica en relació a la nostra visita aquí al plató de Roger Coma. Val? Un deia, per exemple, guapo el Roger Coma etiquetats. Fins aquí, molt bé. Un altre. Les coses petites són les que fan les coses grans de la vida. Del 97% de les dones enamorades de Roger Coma. Molt bé, també. I el següent. Oh, Roger Coma, que guapo. Ja veieu que la línia era que tothom estava una mica enamorat de Roger Coma. El que em preocupa és que no va arribar cap tuit que digués «Oh, Valentí, que guapo que ets». D'acord? Llavors, això jo li diria directament, però és que se nota molt quan dic mentides. Llavors, no li puc dir jo. Ja vens a emprenyar, ostres. Doncs jo anava a fer una cosa, que és... No, mira, fem una cosa, ja que estàs aquí. Què? Tria una noia que t'agradi. Tria una noia que t'agradi. Collons totes! No, sóc poc exigent amb això, jo. Clar, aquest és el problema. Tria una noia que t'agradi i tria-la bé. Però jo... Perquè tens una oportunitat. Tria-la bé.
Ah, estava mirant en Pipo. No, en Pipo és amic meu, això no val. A veure... aquí em diuen aquesta, aquesta. Però espera, deixa'm... Collons, deixa'm acabar de mirar. Deixa'm... Pensa que... Sí. Fem una cosa. Sí. Jo vaig fent... Tenim tot el programa en endavant. No, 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 la vull ara. No, a veure. Sí? Sí, tot el programa no, no. I les coses importants s'han de... No, el tio barbut no compta i el tio que va de Chihuahua tampoc, collons. A veure, pot... Hosti, que podeu tenir el perrus pelut, però en Chihuahua tampoc. Mira, saps què? Te'l triaré jo. Vine, Catwoman, vine. Vine tu cap aquí. La Catwoman? Sí. Vine cap aquí. La Catwoman em portes? Vine. Però si ha vingut en parella. És igual, és igual, no passa res. Catwoman, jo no vull desfer parelles. Tu desfaries el que fos. Per trobar nòvia desfaries el que fos, no ens enganyem. Has vingut amb mòbil? Amb mòbil, sí. Has fet algun tuit des que estàs aquí? No, no tinc Twitter. No tens Twitter? Oh! Gràcies. No, que les superheroïnes no. Fora, fora. Escolta, mira, la de la gorra. Home, una noia amb gorra, que vingui la noia de la gorra, tu. Estava cantat. De fet, és més. Home, i bé, amb etiquetats i el hashtag. Com et dius tu? Aina. Valentí. Ho tens bastant fàcil, sí? Eh? Sí? Home, gorra, tal... Això ja està fet, eh? Ho hem fet per tu, eh? Amb gorra. Ostres. Feu bastant bona parella. Sí? Què? Sí. Què fas després tens del programa? Tens nòvio, tu? Sí, l'Amstrong. Home... Ah! Home, com tu un tio que va dopat fins a les tranques, no puc fotre res, eh? A veure, fem una cosa. Hòstia, fem una cosa, tinc un repte per tu. Es tracta de que agafis el mòbil i que escriguis un mail en el que... Un tuit, vagis... un tuit. Ai, un tuit, perdó. Un tuit. Un tuit, gràcies, ai, Valentí. Sort que estàs atent, gràcies. En el que hi hagi dos conceptes, un Valentí i l'altre guapo, i que els facis d'alguna mica lligar, va? Si no vols posar cap paraula més, sé està bé per mi, eh? Sé que és difícil, però ho intentes. Ho faràs? Ho fas ara, d'aquí una estona et vindrem a buscar i el recuperarem. D'acord? Així el tindrem una mica tens Twitter, almenys, eh? Sí. Molt bé, té nòvio dopat, però té Twitter, també. Molt bé, fora aplaudiment per la noia. Molt bé. Escolta, què més? M'has de fotre més canya o...? Fins aquí la meva aportació. Vale, vinga, va, doncs, sisplau, fora aplaudiment pel planeta... Escolta, jo us ho deixo aquí, tot vostre. Tu tens parella? Jo, de moment no. De moment no? No. Després... I vosaltres tampoc, no? Jo sóc un ferm candidat pel que faci falta. Escolta, feu-nos-ho passar bé i si després sorgeix alguna cosa ja passarà. Ja veurem. Podem fer una cosa? Em puc fer un parell d'aquests papers per anar improvisant al llarg del programa, també? Sí? Sí. D'acord. No, Viviana, quan acabi, després ens quedem aquí els papers per aquí sobre. Perfecte, va. Vinga, va, planeta, impro! Molt bé. Anem allà, nois. Anem allà. Anem a començar. Benvinguts a Impro Show! Déu-n'hi-do. Escolta'm. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-dret. Fem una cosa. Gràcies. Sort del Valentí. No, fem una cosa. Ens hem agafat una mica contrapell. Torna a repetir-ho i abans que acabis veuràs com criden com esparverats i esparverades. Anem a veure si és veritat. Bona nit i benvinguts a Impro Show! Sí, senyor. Molt bé. Els quatre pèls que em queda de punta me'ls heu deixat, nois. Benvinguts a Impro Show, un espectacle on vosaltres no teniu ni idea del que veureu, però tranquils, perquè nosaltres no tenim ni idea del que farem. Mm. Així que ara pot passar qualsevol cosa, sí o no, Miquel? Sí, i a més, vosaltres abans d'entrar heu escrit les frases que seran els títols de les històries que construirem aquí a l'escenari. Què vol dir això? Doncs que us heu convertit en els protagonistes guionistes de la història. Així que si el que veieu no us agrada, doncs la culpa és vostra. Com ho veieu? Clar. A veure, això és interactiu. Vull dir, a part de les vostres frases, us anirem demanant coses. I a part, aquí tinc unes invitacions que donarem si participa algú i tal. El que necessito és a veure com està una mica la temperatura i llançaré una pregunta i en responeu a la d'allà, d'acord? Cric-cric, cric-cric, cric-cric. Hi ha dos o tres que estan desperts. Sí. Està, un està així. Vale, anem a fer-ho, va. A veure, pregunta. On ho vas fer per primer cop? Un, dos, tres, ja. Llit, tot tradicional. Són molt clàssics. Però els que no han parlat són verges, macho. Vaig a canviar la pregunta. Molt jovenets, però molt clàssics. Sí. Sí. N'hi ha un que ha contestat al puticlub. Això... Bé, bé. Una manera bona d'estrenar-se. Això, malament. Això, caca, eh? No, no. No ho contesteu, això. Pagant també compte. Sí. Canviaré la pregunta. On us agradaria fer-ho per primer cop? Un, dos, tres, ja. Un verge! T'hem pillat. T'has quedat retratat, macho. Sí, ja els tenim, eh? Ja els tenim, sí. Calentets. Doncs som-hi, doncs, pel primer joc, si us sembla. Pel primer joc necessito que penseu en algun gènere cinematogràfic que us agradi veure, d'acord? Porno!
Ja, jo... Nivell. Jo sabia que hi havia algú que voldria porno. Xato, tu has vist el material que portem aquí, nene? Si amb això és porno, això més o menys seria ciència-ficció, però porno no, vale? Ni porno ni comèdia, que és el que intentarem fer. Algun gènere, alguna cosa que us vingui al cap. Gènere, cinematogràfics, el que vulgueu. Aixequeu la mà. Francès? Han dit què? Cine francès. No. Cine francès, han dit... Cine francès? Cine francès. Cine francès, molt bé, típic gènere cinematogràfic, cine francès. Sí, home. Sí, sí. Nouvelle vague. Doncs vinga, anem a fer cine francès, vale? Bueno. Gràcies, avui ens estan facilitant moltíssim les coses. Comencem... Escolta, puc dir una cosa? Digues. Si voleu participar amb la música i improvisar, via teva, eh? També voleu. Oh, també, home. Voleu que improvisi o no? Avui ens facilitem tots la vida tots, eh, maco? Bé, han volgut que fem una pel·lícula en francès, de gènere cinematogràfic francès, que tots sabem què és, d'acord? I el títol és típica pel·lícula francesa, ja ho veureu. Comunicació cultural. Bé, ja sabem qui són els autors o autores, vale? Pel·lícula francesa, comunicació cultural, és una carrera seriosa. No, no, ja, s'estan retratant aquí, és una carrera seriosa. Joder, macho. Bé, comunicació cultural és una carrera seriosa, d'acord? Anem a fer una pel·lícula francesa en 3, 2, 1, impro. Què és la? Què és aquesta carta? Universitat de Pompadour. És partout? No, és partout. Vivian. Oh, m'han agafat a la carrera. François, la nostra filla vol fer una carrera molt seriosa. Sí. Comunicació cultural. És molt seriosa, m'heu de comprendre. És comunicació cultural. Est-ce que ça t'était futur? Hein? N'est pas futur, ah, c'était futur! Nous, qui c'est parti de l'époque? J'en parlais! Et t'es corté, c'était parti d'eux! Mais je t'en ai carré! Mare, tu sempre m'has entès, oi? Acotez-moi, Amélie, acotez-moi. Viviane, Amélie. Viviane, Amélie. Mais oui. Mon chéri. C'est vraiment dit, Amélie. Viviane, Amélie. Acotez-moi. J'ai fait cours de... Si fan la carrera de comunicació culturelle, has de donar-li certa entitat. Ja saps que no té gaire de prestigi aquí a France. Potser, més enllà dels Pirineus, la gent se la pren més seriosament. Jo aquí començaré a fer la seriosa. Tant de bo. Ton pare, François, ja saps que no provarà gaire, caramba, que em costa això. El francès és difícil, apa. El francès és difícil. És difícil. Que tinguis molta sort, Viviane Amélie. Gràcies, mama. Merci. M'emporto la maleta, ja la tenia preparada. Que tinguis molta sort, au revoir. Au revoir. Ens veiem. A l'altra banda del Pirineu. Diu, fill de Déu. Ara, plau, on vas tan guap? Je suis Viviane Amélie. Ah? Je vinc perquè vull estudiar aquesta carrera de cultura, que ara no me'n recordo, però m'agrada molt, és molt seriosa. Deixeu-la passar. És l'estudiant d'intercanvi europeu. Vaja. Sí. Arnau Puigfel. Molt de gust, te. Farà comunicació cultural. Oh! Ah, comunicació, això. És francesa, no? Sí. Val. Més enllà dels Pirineus, no ho diuen igual. Bé, vine, que nosaltres t'ensenyarem el campus. Però veig que hi ha molta festa per allà. Sí, bé... No, no era una cosa seriosa? Sí, però ara toquen l'Ofos Lesbian, ara, i anem a... Ho anem a amenitzar una mica. Vine, t'ensenyaré la teva nova habitació. Molt de gust, Arnau. Fes molt bon olor. Ah? Ho he dit bé? Enchanté. Oh, superbé. Enxerta el telèfon.
Està bé, està bé. Per aquí, per aquí, sisplau. Aquesta serà la teva nova habitació. Oh! Sí. Sí, fantàstica. Sí, la subvenciona a Gas Natural. Sí. Que bé. Sí, no veus? La ferum de les vaques és gas natural. Vols una mica de mos de pa? És un entrepà boníssim. Oh. Vaja, Arnau, veig que tornes a estar aquí. Vols dir que no sobra quelcom algú, Isla i Enzen? Mare meva, saps que amb els pronoms febles em faig un liu, ens olien, ens olien. Està bé, veig que estic de més en aquesta habitació. Us deixo. Que tingui sort, Viviana Melí. Uh-huh. Altre cop, Arnau. Me l'has tornat a prendre. Ah. Viviana, quan et vaig veure el cor em bategava com mai m'ha bategat mai. Oh, a bum bum, a bum bum. Així ho diem en francès. A bum bum, a bum bum. Aquí fem pom per bom com el timbaler del Bruc, no sé si m'entens. I què en penses tu de la comunicació cultural? Crec que ens hem de comunicar entre cultures. M'entens per on vull anar? Mm-hmm. Doncs podem començar quan vulguis, eh? Xxt, ves que no et quedis amb gana. No m'hi vull quedar passa. Fins aquí. Que anàvem a fer porno i hem dit que porno no? Molt bé, molt bé. Em sembla si fem una altra... Voleu una altra? Una altra improvisació, no? Molt bé. Doncs, bueno, com he dit al principi, vosaltres sou els guionistes d'aquest espectacle, que estan fent mini-espectacle, i en tot guió hi ha una frase d'inici i una frase de final. Així que anem a veure amb quina frase obligatòriament començarem la següent improvisació, i serà aquesta, que diu... Dóna-li a la vida una oportunitat. Aquesta serà la primera frase amb la que començarem, i acabarem, la última serà... És la mateixa, eh? Comunicació cultural, si us... La canvio, no? Que heu posat tots el mateix o què? Què passa aquí? Bé, agafo una altra. M'encanta mos de pa. Aquesta és l'última, vale? L'última frase, i ara va, per complicar una miqueta més, trec el títol, que serà el títol de la improvisació, que és... Rufa, rufae. Ho heu escrit vosaltres, eh? Mira, jo... Us vam avisar que teníem públic molt friqui. Sí, no, sí, no. I nosaltres que som, tio. Veníeu previnguts, eh? Rufa, rufa és el títol general, vale? Anem a fer un repassó per recordar-nos de tot. La primera frase que direm és dóna-li a la vida una oportunitat. I l'última és m'encanta mos de pa. Així que anem a veure. Rufa, rufae, en 3, 2, 1... Impro. Quina era la frase al principi, perdó? Dóna-li una... Dóna-li a la vida una oportunitat. Dale. Val. Papa, papa. Fill, estàs estudiant? Ah, no. No t'he sentit bé, què dius, fill meu? Sí, sí. Sí, va, vinyi, va, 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 va. Jo som directe. Oh, dóna-li a la vida una oportunitat. Estàs fart d'estudiar. Per què no vius una mica la vida, fill? No ho sé, pare. M'agrada fer coses amb mi mateix, saps? No vull sortir del meu entorn. L'ordinador és... L'ordinador és la meu alter ego, saps? Jordi, m'encanta que estudis. Què estàs fent? Llatí? Sí, l'he demanat com a optativa. I per què no parles amb el papà? Estic intentant dominar la primera declinació. Rufa, rufa, Bé. Sí, no me n'ensurto, no passo del rufa, rufa, Fes una cosa, escolta. La veïna de dalt, sí? La Mercè, sí? Va estudiar llatí. Perquè... Va, que jugàveu junts al carrer, coi. No sé si li fa gaire... No, mira, vaig a parlar amb ella. Papa, no em pressionis. Mira'm els ulls. Sí. Viu la vida, fill. Està bé, pare. La viuré. Mercè. Larga vita est. Has vist? Carpe diem.
Quid pro quo. Papa, el llatí... Veni, vidi, vici. El llatí és el futur de les llengües. Ni català ni castellà, llatí. Llatí. Dóna-li una oportunitat de la vida. Joder, una oportunitat de la vida. Vaig a visitar-la. Can, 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 can. Tercer pis. Can, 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 can. Ging, can. Endavantum. És opertum. Estic flipant papinillums. Mercè, m'has respost en llatí? Bienvenida, benvingutum. Estic molt content, contentum, de veure-t'ho. Rufa, rufa, rufardet. Tu la domines, no? La primera declinació. Dominatum i la segunda, també. La segunda declinatum. Sí, he sentit el teu pare que tens una mica de problema amb el llatí. De fet, Mercè, sí, tinc problemes amb diverses coses a la vida, saps? Hi ha coses que són més visibles que d'altres. Sí, per què ho dius? No, per res. Sembla que sempre estiguis constipat. Sí, no, és que tinc una sinusitis crònica. I tinc, de fet, sóc una mica un xico burbuja, saps? Que per això em fa por l'extern, l'espai exterior. Tu me fa por. Bé, com portes el llatí? Rufa, rufa, M'he quedat allà, saps? Perfecte. Mercè, puc dir-te una cosa? Digue'm, per això estic, per escoltar-t'ho. Doncs que la meva trufa, no sé com dir-ho, no ha sortit mai del cau, saps? Ah, trufam en dintrum. No voleu prenar res? És la meva filla, Es conserva millor que sa filla, La filla està una mica castigada. La veig amb bigot i tot. Aquesta, el llatí no sé, però el grec sembla que el domini. Voleu una mica de... T'agrada el mos de pa? Ai, m'encanta el mos de pa. Fins aquí! Escolta. Sí? Sí. Ens hem anat de temps. Mira que hi ha títols per treure, Però, noi... Imprus! És el que hi ha. Home, tenint una dona com tu i que ens hagi de fer de dona ell. Oh, és que no em puc partir per la meitat. Jo també he fet de dona, és el pitjor. Ah, escolta, home, l'eulogio. No, no, acabad, es que iba por una cerveza ahí. Ah, micro, parlo. Micro. ¿Qué haces por aquí? No, iba por cerveza. Ah, ibas a por cerveza, pasamos hombre, por aquí. ¿Qué tal? Se nos ha colado aquí. Has comprado el edificio ya, ¿no? Sí. Coño, desde aquí se ve muy raro todo, ¿De qué vas? ¿De Bisbal Jonky? ¿Qué? A ver, levántate. Soy tú. ¡Igualito, tío! Soy tú. Magnífico. ¡Hostia, Lance Armstrong! ¿Qué? Hablando de yonkis, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Es un poco Kill Bill, pero en fin, bien, bien, bien. ¿Una banana? Sí. Y el mono. Ah, ha venido uno de Instagram, lo que te gusta a ti, hombre. ¿Dónde? ¡No! Mira. ¡No! Coño, ha venido de interficie de Instagram. Pero vas mal, hay una persona detrás. Tendría que ser un desayuno o alguna mierda así. No, pero una persona con una puesta de sol también funciona. O un gato desayunando, ¿no? En plan... Bueno. Huevos con crema de mi polla. Bueno, perdón. No. Hostia, que vengo no. de esto. Ah, mira, venir a... hay una chica de Valentí San Juan, lleva gorra. Ya está. está muy... Pero hoy había que venir disfrazado, Sí. Hay una chica con bigote y dice, ya está. Muy bien. Cuela. Ah, no. y pajarita. Yo la he visto y digo, no viene disfrazada, es portuguesa. A la que has llamado antes Catwoman, yo creo que es Batgirl. Ay. ¿Verdad? Perdón. Que se ha puesto una bolsa de basura. Ambas son más. Perdón. Bueno, no, que yo voy a por la birra, Continuad. Vale, venga, l'eulogio a tu cervecita, Imprós. Escolteu, moltes gràcies. Hem de recordar que al Teatre Neu, collons, allà vas gairebé cada dia de la setmana i... Estem de dijous a diumenge, fem una mitja de 6 funcions setmanals, portem allà 10 anys i allà continuarem fins que ens facin fora. Deixeu una mica de feina pels altres actors d'aquest país, o sigui, 6 funcions en 7 dies... Em falten dits aquí gairebé, Mentre hi hagi gent que ens segueixi volent, nosaltres estarem allà. Molt bé, perfecte. Nois, escolta, moltes gràcies. Més de 10 anys fotent-li canya al teatre, a l'humor, a la improvisació, a Barcelona i a tot això. Que vagi molt bé. Gràcies a vosaltres. Un aplaudiment pels Impros. Gràcies, nois. Gràcies. I abans de res, tenim els 12 monos, que són els guionistes del programa.
Però últimament ho estan fent així més aviat regular, sobretot el Tomàs Fuentes, que està avui per aquí. I hem demanat uns consells, també, als 12 monos de la redacció del programa, perquè ens expliquin què hem de fer si hem de buscar nous guionistes. Endavant, els 12 monos. Ei, nens, nens, que ha arribat el camió de la mudança. Abandonem aquest infern! Sí, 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 hola, Valentí! Què tal? Ostres, ens agafes que estem fent una mica de neteja de l'oficina? Escolta, molt bé el programa, està quedant molt xulo. Els 12 monos estem supercontents de treballar amb tu. Mai per res del món t'abandonaríem. Però ha arribat el moment, que no arribarà mai, ja t'ho dic ara, però si algun dia t'abandonem, com un gos amb monopatí en una benzinera, que no passarà, perquè cap de nosaltres té carnet de conduir. Però si passés, nosaltres t'estimem molt i et voldríem donar consells per trobar els millors guionistes del mercat. Primer consell. El talent va lligat al físic. Quan més llet sigui un guionista, més talent tindrà. Exemple. Així a primer cop d'ull podria semblar que té cert atractiu, oi que sí? Digues el teu nom. Em dic Eulàlia i tinc pits. Sí que els té, sí. Segon consell. Un guionista amb talent sempre, sempre ha de tenir sentit de l'humor. Un exemple. Mira, Javi, un nen fent tombarelles. Que és imbècil, vostè. Ah, tonto, que és broma. Últim consell. Un bon guionista, per definició, no pot tenir nòvia. Mira'm a mi. Així que quan contractis un, assegura't que té internet a casa. Així vindrà desfogat de casa, ja m'entens. I a més t'estalviaràs veure escenes realment dantesques. Ei, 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 què feu? Res. No em ve la regla. Estic embarassada. És broma. No, no és broma! Ràpidament, aquella persona que és més agraïda perquè ho riu tot. Jo l'he identificat, estava aquí al darrere, estirat, diguem, molt relaxadament, ulleres de sol, et molesten els focus. No, está todo bien. ¿Por qué? ¿Les ulleres de sol per què? Per... No, porque da más imagen así de picante. Ah. Como... Claro, si yo estoy sin antiguo, como... Oh, eres más interesante. Claro, claro, así ya. Como, wow, no sé dónde está mirando. Ya, ah. Ya, ya, ya. ¿T'han funcionat molt a la vida, aquestes ulleres? Sí? Sí, sí, sí. Y bueno, son nuevas, Ah, son de hoy, las estrenas. Así, ahí sí. Estamos, hola. ¿Y te están viendo bien, tú crees? ¿Cómo están? ¿Cómo están? ¡Bravo! ¿Cómo están? ¿Te ríes mucho? ¿Te hace mucha gracia el programa o en general la vida? No, no, la vida, la vida. La vida. La vida me hace mucho. ¿Te ríes de todo, no? ¿Eres muy feliz o qué? No, pero ¿sabes qué? En realidad está bueno. Sí. Que yo lo miro, sí. No entiendo, pero entiendo un par de palabras. Ya te vale. Entonces yo me invento mi propia historia. Y es como, lo que se dijo. Capaz que dijeron otra cosa, pero está bueno. Pero... Oye, luego al final del programa tenemos el típico examen de comprensión lectora, a ver si has pillado una mierda o no. ¿Cómo decís en argentino? A la concha, a la bosta. A ver si has pillado algo, ¿no? De lo que hemos dicho. O sea que, la idea, tú no entiendes nada. No, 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 entiendo, pero es más divertido porque por ahí, cuando no entendía algo, bueno, lo invento. Ya. Digo, ah, dijo tal cosa. Qué gracioso. Ya. Digamos que no. Y de vez en cuando te pones los cascos y escuchas un ratito música. Sí, sí, y también sí, te hace gracia la música, también. Te inventas las canciones también. Sí, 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 es muy gracioso. Sí. Qué bien la vida, sí. ¿Tú estás bien? O... Yo estoy siempre bien. ¿Estás siempre bien? ¿Cómo estás? Yo bien, también. A tu lado estoy ¿cómo bien? Te quiero? No, porque tú contagias esta alegría. Está perfecto, esa es la idea. Hay un punto... Dime. Una cosa, que tú sí. Tens en un costat Lance Armstrong y la otra un que no sé si va més drogat sí, o no, esto ¿eh? O sigui... Vull dir que... millor que ho deixem aquí, no? Clar, millor que ho deixem aquí, va. Viviana, el tio que ve d'Argentina... I, espera, clar, avui venen uns entrevistats de luxe, que es diuen Manu Guix i Àngel Llàcer. Fora aplaudiment per ells! Per fi... Ostres, jo feia temps que demanava, sisplau, en aquest programa que hi hagués una entrevista seriosa. I de producció em diuen Manu Guix i Àngel Llàcer. Dic, merda, no hem afinat gaire. No, gaire. No, eh? No. Sí, que se'l sent a l'Àngel? El sentim bé? No. No se'm sent! Es veu que no projectes la veu. Tan actor i tan d'allò i tan director... Ai, la Viviana, mira, ja m'ha vingut. Home, t'ha canviat la cara, eh? O sigui, la Viviana li caic bé.
Sí. El que passa que ella resisteix, perquè fa com... Ai, l'Àngel, l'Àngel, saps? Com aquesta... L'Àngel. Com que no és tendència. En veritat, clar, no som tendència, perquè clar, o sigui, el Manu i jo som tendència. Sí, i tant que som. Aleshores, la pregunta és, per què ens entrevistes tu? Clar. Ah, què vol dir? Que si us entrevisto jo, això ja perd valor. Sí, perquè clar. Tu fas entrevistes així menors. Tu fas entrevistes de pallassada i aquestes ah, coses. Ah, ja. Coses de xou. I la Viviana xou, és la seriosa. I la Viviana fa tendència. Sí. Bueno, a veure, va entrevistar un dia en Monegal i en Monegal li va dir que veia el bestiari amb pilotes a casa. Ah. Vale, perquè en Monegal pela el cul per una noia maca. Home, no! Sí, perquè no, no, aquell home no és, com es diu això, objectiu. És subjectiu, però clar, clar que és objectiu. Però vull dir, hi ha una cosa que li agrada molt, que és la Viviana. Llavors, davant de la Viviana, tot el que faci la Viviana estarà bé. Estarà bé. A mi fa gràcia perquè surt d'aquí i encara no he obert la boca, no. Però... Home! Però porteu 3 minuts parlant de mi. És que has vingut a fer el paper d'aguantar el micro. Ah, val. No, sí, però ja l'aguanto jo, l'aguanto jo. No, te l'aguanto jo. Tu vas... Vale, doncs aguanta'm. Hòstia, Àngel, amb 6 programes a mi mai m'ha dit que m'aguantaria res a mi. Què? Mira, jo, mira, eh? Àngel! Hòstia, Viviana, marxa, perquè vens aquí i ens posem a fer fel·lacions de micros. Sisplau, fora. Perdona, fora, fora. Són els convidats que portes tu. Escolta, això no era una fel·lació, era una exploració. Home, i a més tinc un pont que te l'acabes de carregar. Mira, marxo. Mira, vés a prop dental que t'ho arreglaran, això. Va, ja ho sé, ja ho sé. Va, jo ja estic enfadat. Farà una entrevista seriosa. Abans de començar, i espera, que ara perdo... Mira, la Marta... No, però estic una mica enfadat, per exemple. Un moment, la Marta Figuerola diu... Avui tots els tuits seran... O Àngel Llàcer, que guapo que ets. Pobres. Collons, ja comencem així, Àngel. Sí, però mira, l'Aleix Serra, que deu estar per aquí, fa unes fotos molt boniques. Bueno, ah, sí? Sí, no sé on és l'Aleix Serra. A veure, hi ha l'Aleix Serra per aquí. Veus? Vinga, fes fotos guapes, tu, eh? Ha fet unes fotos molt boniques. No en segueixes els optimistes, això sí que no t'ho perdono. Com ho saps, això, que no et segueix? Bueno, perquè ja ho mirar, eh? Ah, doncs no te sigue. Perquè nosaltres fem un programa a Catalunya Ràdio cada migdia. twitter.com/elsoptimistes. No, és arroba els optimistes. Bueno, coi... Què vols dir? Sí, però si després vas a... Hòstia, la mare que el va parir. twitter.com/elsoptimistes, sí, et surt. Això, els optimistes, doncs això. I, llavors, sí. I l'Aleix no en segueix, perquè ja ho he mirat. Ah. Aleix, segueix-nos, va, home. Fes un follow, fes un ja follow. Ja està, ja està. Ja està followant. Ja està arreglat. Com van els optimistes cada migdia a Catalunya Bé, Ràdio la veritat de 12 és que, a 1? Mira, és un programa que... La veritat és que ens agrada molt perquè et diré una cosa. O sigui, ven gent que amb relació amb la música. Vine amb nosaltres, Manu. Jo vaig xapejant aquí. Ah, tu... Sí. No, però ves fent tuits del programa. A veure, la Viviana diu abans. Valentí, no anava a dir... Em sembla que s'està avorrint el Manu. Sí, però el Manu s'avorreix sempre. Vaig a donar-li carinyo. Va, Manu, vinc a donar carinyo. Mira, fem una cosa. Traiem-li un piano. Quan el Manu li traieu un piano... Oh! Us ho juro. Ja hi som. Ja veureu. Però això s'havia d'avisar que volíeu un piano. No, ja veuràs. Home, però si aquí teniu de tots, si sou els etiquetats. Ah, però si sou els optimistes. Bueno, doncs nosaltres portem un piano de casa. Si us plau, el piano que hem portat de casa, el podeu treure? Va, el piano. El piano. És veritat, Manu. No has fotut ni cas i has vist el piano i, hòstia, s'ha guardat el mòbil i ja diu... Va, todo el ganador... No, escolta. No, però tu i jo parlem i ell toca el piano. Ah, molt bé, molt bé. Ah, va, així, això. Torno cap. És com quan tens Spotify de fons, però serà en Manu, no? Exacte. Molt bé. Ell posa banda sonora el que nosaltres diem. Això dels optimistes, que estem molt contents amb aquest programa, els optimistes. Sí. Perquè és un concurs... ...que té relació... amb el món de la música. I cada dia ve un grup de música diferent. I nosaltres fem preguntes. Sobre cultura general. Sobre cultura general. Sobre cultura general. No cantis, no cantis! Hòstia! No cantis! M'he arrencat aquí davant del públic del programa. No ho tornis a fer mai més. No? El niño de la hipoteca em deixa cantar amb ell. No. El niño de la hipoteca va venir també. Ara la Viviana vol cantar. Aniré fent... No, cantar no. No. És que acabo de veure un tuit que he llegit. Què diu? A veure. A veure, tranquil, eh? Diu... Veig que l'has vist amb un paper, aquest sí, tuit, eh? Sí, sí, sí. Última tecnologia, aquí. Aquí el públic, toquem l'últim. Diu, l'Aina diu que faria un trio amb el paio que va disfressat de Lance Armstrong i el Valentí a canvi d'un iPad mini. On està l'Aina? L'Aina està aquí o no? Ha vingut l'Aina? Ah, que és la... Hòstia! Aina! No l'ha llegit sencer. Com acabava? Com acabava? A veure, però una mica... A veure. Ah, també vols en Santi Balmes, o sigui, tu el que vols és un cucaque, noia, no? Clar. Hòstia, clar, Santi Balmes, Lance Armstrong, Valentí Sant Juan, iPad mini... Collons, calmem-vos una mica, aquest jovenet encara, ja tindràs temps d'explorar tot això a la vida. Ara t'has posat gelós. Clar, perquè tant home aquí... Clar.
que ara m'ho estàs tirant. Va, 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 a lo que anàvem. Va. Què és bucaque? Espera, Santi Balmes, on japonès. Estan Santi Balmes? És un restaurant japonès. Sisplau, que em vinguin Santi Balmes un moment. Santi, no sé ara m'haurà marxat en Santi Balmes a fer no, un cafè. No, està allà, està allà. Santi, Santi, corre, vine cap aquí, Santi. Necessito un micròfon. Un el micròfon. Santi Balmes ens agrada molt, no et fiquis amb ell. No, no, no. Perquè, no, perquè... Santi, corre, seu, et cedeixo al sofà. Santi Balmes! Més, més. Després... Bravo! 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 Seu, seu, sisplau. Jo només tinc una tasca per tu, després farem la secció. Però tu ja vas venir un dia a Visto lo Visto i vas explicar el que era un bucaque. I l'Àngel, que és un tio d'alma càndida i molt, molt això, és blanca i tot això, explica-li. Ara va, ara, mira, ara va el micro, que estava en mute. Algú em sent, ara? Ara, ara. Hòstia, noi, actor de teatre, director de teatre, i no sap que s'ha de treure el mute, ja té collons. El teatre no el fem amb micro, el fem a viva veu. Ah, sí. Parlant així, projectant la veu. Passa, perdona, Val. T'ha quedat una mica Núria Espert, això. Va, escolta, però aquest noi és seriós. Sí. O sigui, per tant, fem-li cas. És un pastís dolent. És un bu-cake. Bu-cake. Saps què vull dir? Bu-cake! Caca! Fora. Val. O si no, és que se't corrin a sobre. No, no! Home, per favor! Santi! No, no, no. Això? No? Que això surt per TV3.cat. Ah, perdona. Havies, sí. Jo pensava que trobaries una metàfora i que ho diries d'alguna manera, doncs no sé, pues incendios de nieve, o que et neves a sobre, o... Oh, que bonic! Incendios de nieve i calor, exacte. Però incendios... Sí, sí. Bueno, en blanco no. Te dejaré como dejo este verso. Digues, Àngel. Saps? L'Àngel està... Santi Balmes! No? Ens veiem d'aquí una estona, Santi. Perdona la interrupció, eh? Calor. Podem deixar de parlar de l'EFA, ja? Sí. Calor. Estava cantant la Bob Lesbian. Voleu parar? Què? Voleu parar? Què ha passat? Això es veu a tot el món. Sí. Jo mato, mira, mira, jo mato. Mira, molt bé. Mira, ara, ara bé, se'n va. No, no, no. Ah, toma, no, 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 espera. Manu, que... No, quedeu-vos vosaltres. Va, no, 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 a sobre, si ets tu, espera, que dius marranada. Si marxeu, jo sé tocar el Sant Anit. Oh, jo vinc aquí. Espera, una mica de volum aquí. Quan li pagueu amb aquest noi? Espera, a veure. Àngel, que estic a punt de tocar el Sant Anit. A veure. Home. No, més amunt. Va, és igual, home. Manu, va. A veure, Manu, he fet no. Una mica el Sant Anit. El Manu el que ha de tocar és la cançó... O sigui, el Manu, de fet, dona-li la vida una oportunitat, és la primera frase que han fet els de l'Impro Show. Sí. És una cançó del Manu, sí, que ara mateix ens interpretarà. Un aplaudiment pel Manu. Vinga, va, endavant, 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 sisplau. Per favor, per favor, per favor. Ai, ai. Faré un trosset. Sí. Em queda una mica alt al piano. Així millor? Vinga, així. No tinc pedal. Va. No el sento. Ja està. Mai no és massa tard per intentar recuperar aquell tren que passa allà. Que només és qüestió de desitjar-ho. Sempre hi ets a temps d'anar i recuperar-lo. Mai és massa tard per conservar aquella amistat que has tingut sempre al costat i que ets ha donat bones idees i que la seva llum t'allunya les tenebres. Pensa que avui tot just comença, diria la defensa del teu tribunal. I crida, que a mi sempre m'inspira, quan veig que treus les coses que dins et fan mal. I vaig a l'estribillo, ja? Dóna-li a la vida una oportunitat, que la felicitat quasi sempre fa tard, però arriba. Si vols que t'estimin, t'has d'aprendre a estimar, així tothom ho farà i veuràs com el món canvia. I dóna-li a la vida una oportunitat, que la felicitat quasi sempre fa tard, però arriba. Deixa que t'envoltin els amics de veritat, segur que no et fallaran. I quan siguis feliç, respira. Manu, Manu, Manu.
Molt bé, Valentí. Gràcies. Molt bé, molt bé. Thank you. Cada dia, rigorós directe, de 12 a 1 del migdia, els optimistes a Catalunya Ràdio, Manu Guix i amb Àngel Llàcer. Àngel Llàcer, arroba Manu Guix. Però sí. Jo, clar, jo pensava que faria una cançó dels etiquetats, no? Una mica així sobre... No, no. li ha agafat a contrapeu. I el meu llibre. On està? On està? Allà a casa nostra. On té el meu llibre? No, el deus tenir tu. Sembla difícil, però no ho és. Sí, però espera't un moment, home. Ah. Espera't, dona'm. Mira, veus? Ai, a veure. Te'l dediques. Vinga. Fes una mica el ritme amb mi, Àngel, així, així. Això ja ens val per una elíptica del gimnàs, saps què vol dir? Així ja... No, ara perquè és Sant Jordi. Sí. Llavors m'acaben d'enviar els de l'editorial on seré per Sant Jordi. On seràs? Oh, i ara us ho vaig a dir. Ah, estem tardant ja. Estaràs fent els optimistes. Què? Estaràs fent els optimistes a Plaça Catalunya. Sí. Digueu això també. Estaré, mira, estaré el 23 d'abril. Així, Sant Jordi. Va, Manu. Vinga. De 1 a 2. Sí! Llibreria Campus. Sí! A la Rambla. A la de tota la vida, Rambla. Vinga. De 14 a 16, pica, la fàbrica Mori. Bravo! A les de 16 a 17, sí, una cosa amb els Jerónimos Tilton. Bravo! A les de 17 a 18 hores, a la llibreria Benvil, a Rambla Catalunya. De 18 a 19 hores, la Casa del Llibre, Passeig de Gràcia. De 7 a 8, a l'Snac de l'Illa. I de 20 a 21, a la Fàbrica Mònics. Ja ho tenim. Home. I tot això ho signaré jo allà. Molt bé. Ja molt, bé. Molt bé. Ho dic perquè la gent que a Sant Jordi, allò que passegeu, veniu a veure. Molt bé. Molt trist, escolta, Àngel, ja. Del llibre només t'havia de fer una pregunta. Digue'm una. Qui te l'ha escrit? A veure... Home, aplaudiu, això. No. O sigui, no. Collons, que és un tio que va estudiar al Liceu Francès, no. Aquest tio. O sigui, té lletra per rato, eh? Però què és aquesta què, cosa? Li fem un bucaque, o què? No! Manu, seu. Seu, que aquí dret no, dic encara s'abraonarà. No crec que pogués, jo. Ah. No podries. No s'aixecaria, eh? Què dius, Àngel? Què em vols explicar? O sigui, però què és aquesta pregunta? És una pregunta capciosa. Era una broma perquè diguessis que feia molt temps que tenies ganes d'escriure el Sembla Difícil. És mentida, no feia molt temps que tenia ganes d'escriure el llibre. Doncs pues llavors qui te l'ha escrit? Jo! Ah! Però no feia molt temps que tenia ganes d'escriure'l. Va, explica'm. Sembla difícil, però no, és un llibre auto-ajuda. Oi, però sí, això ho hem dit, Valentí. Mireu aquí. Ah, una foto pel Twitter dels optimistes. Pel Twitter i per l'Instagram. Has de fer cares, Àngel. Hòstia, que lletjos. Vale, perfecte. Home, és la matèria prima que hi ha. No, doncs, però tu de veritat, o sigui, sembla... Mira, hi ha una cosa que se diu molt en aquest programa. Què? Que és un capítol que es diu Ratllant el personal. Ah. Que... No, perdó. No té res a veure amb aquest programa. Però que acaba amb una postdata. Jo cada capítol acaba amb una postdata. Sí. I la postdata que dic aquí és molt aquest programa. Diu lo següent. Què diu lo següent? Cal riure's de la vida, perquè si no la vida es riu de tu. Toma ja! Això és veritat. Àngel Llàcer, Manu Guix, per aplaudiment. Pues bé. Manu, escolta. Què, Valentí? Un dia et portarem sol, perquè quan ve ell no ens deixa fer res. Parlarem de discs, parlarem d'un estudi de gravació collonut que tens amb el Roger Rodés. Claro. I de tots els projectes amb els que estàs, musicals, etc. Perfecte. I, escolta, sempre que vulguis venir amb el piano, pots venir l'Àngel. M'ho dius de veritat o no? Sí, sí. Et prenc la paraula, eh? Posa dia. Vale. Posa dia. No, perfecte. No, posa dia. Manu, no vinguis. Per què? Deixa'm. Ah, és un ressentit. L'Àngel és un ressentit. Si m'entrevistes tu... La pròxima vegada no fiu l'entrevista. Sí. Bueno, l'entrevista, perquè això no ha sigut una entrevista. No entrarem per res. Àngel, moltes gràcies. Manu, moltes gràcies. A vosaltres. I fins a la propera. Sou dels cracs d'aquest país. Per aplaudiment per ell. Gràcies. Vaig cap allà, que no m'empressa. Té m'empressa. Ai, cabre. Niño. Avui et portava el Manu, perquè, és clar, ja que ho teníem tot això, dic, segur que el Niño de la Hipoteca m'agafa algun verset important i m'afina d'una vegada per totes, que portem 5 programes ja. Desafinant, vols dir? No, vull dir, avui m'afines ja. Ah, vale, jo l'intento. Versions, l'encarregat de versions d'aquest programa és el Niño de la Hipoteca. No escuchéis lo que dice, que no interesa. Home. Aviam. Hoy que hay tanta anarquía, tanto impro show, tanta improvisación, ¿puc sí. dir una cosa o no? Sí. Viviana, no te muevas. Cal enfoque a Viviana. No, ara et posaràs amb la roba altre cop. No, amb la roba no. Si li encanta. Però estamos hablando de que avui la gent s'ha disfressat, no? Sí. ¿De què va disfrazada la Viviana hoy? Dímelo. Jo lo sé. ¿Lo sabéis? ¿Vosaltres? ¿Algú ho sap o no? De què va disfrazada? Va disfrazada de super sexy. De super sexy! No. No.
va disfrazada de la novia de Mazinger Z, la de tetas fuera. No, a ver, no, a ver, a ver. No li contestis, Vivian, és que no s'acabarà mai això, perquè no, és clar. No, però a mi me gustaría preguntar, ¿yo de qué voy, has dicho? De tetas fuera. Afrodita, la novia de Mazinger Z, tetas fuera. De Afrodita, vale. Bueno, pues una pregunta a la gente, ¿vas disfrazado tú? ¿No? De mierda. Quítate, quítate un poco. No. Escolta, no, no. Pues Viviana, es que no a McGregor engordo. Sí. Fa dies que tinc, que estic amb una teràpia de xoc amb el Niño perquè es vingui amunt. I ara vens tu i me'l xafa, sisplau. Deixa'm que li faci la cosa, que és que si no li xafarem la cosa. Fes-me la cosa. Bueno, fem una cosa, Niño. Pues que li faci Niño. La cosa. Hablamos luego. Fuera. Va. Vale, perfecto. A les 5 a les motos. Viviana, que yo te quiero. No, yo también, cada vez más. Vinga. Viviana i Niño la hipoteca, que es mereix un fort aplaudiment. Niño, avui què hem de fer? Què hem de fer avui? Miquel, Miquel. Pínxame un trolorolo, trolorolo. ¿Tú suena aquesta cançó o no? Sí. Sí, ¿no? ¿A quién no le suena? Si a alguien no le suena es porque ha estado muerto 20 años y ha resucitado ahora, ¿no? El tema es que el trolorolo, una sí. canción que lo petó muy fuerte, diciendo nada. Diciendo o no me topé, o no, cosas. Lo, todo el rato, ¿no? Sí. La idea de hoy es conseguir una canción con todos los pequeños estribillos de mierdecillas que no dicen nada, ejeje, yupi-yay, haciendo una cosa rara, muy mal. Entonces no vamos a pillar nada de la letra de hoy, ¿eh? No, no entendrem res de la letra. De la lletra. Intentarem que surti bé, aunque hoy hay mucha tecnología, hay un pedal que grava. Opa! Y igual sale un churro, yo ya os aviso. Pero si sale un churro, todos saldremos de aquí muy felices porque os darán cerveza gratis. Y todo da igual. N'hi ha un que ja ho està celebrant. Diu, cerveza gratis, és igual com vagi. Vinga, va, Niño a la hipoteca, sisplau, tot teu. Silencio absoluto, que esto se grava, se grava. Ahí va, hostia, es un drama esto. Uca, xaca, uca, uca, me ha salido mal. Uca, xaca, uca, uca, ¿ves? Ahora va. Uca, xaca, uca, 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 xaca, uca, uca. Hay alguien más que quiere darle grosor? ¿Está Low por aquí o algo? Low. Uca, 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 xaca, uca, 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 xaca, uca, uca, xaca, uca, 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 xaca, uca, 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 uca. Clau, ¿te quieres hacer un ukashaka de estos? Ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka. Se ha corrido. Ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka. Ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka, ukashaka, uka, uka, ukashaka. Can't stop this feeling. Uka, uka. Uka shaka uka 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 shaka uka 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 shaka uka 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 shaka uka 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 shaka uka uka. Gracias por desgraciarme la canción. Bien. Uka shaka. Un fuerte aplauso para Lou, si os plau. Chubi dubi down, chubi do down down, chubi dubi down, chubi do down down. La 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 la. Everybody. La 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 la. Bap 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 Hostia, es que tengo el horologio aquí dando por culo muy fuerte y fuera ya. Esto es Don Quijote, por si alguien no se acuerda, es muy antiguo. Oh, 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 oh.
a-o, a-o. O, a-o, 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 a-o. Na-na-na. Na-na-na. Na-na-na-na. Na-na-na. O, a-o, a-o, a-o. Pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Pi-pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Pi-pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Pi-pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-pa-ro. Pipas pa'l pájaro. Pa-pa-pa-pa-ro. Pi-pa-pa-pa-pa-ro. Pa-ra-pa-ra-pa-ra. Pi-pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Pi-pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. El canon de Pachel Bell. Pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Pi-pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Pi-pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Estoy intentando hacer como una mierda muy extraña para que creáis, para que entréis en un trance muy jodido. Pa-pa-pa-ra-po. Pa-pa-pa-ra-po. Pi-pa-pa-pa-ra-po. El resto del programa es así todo el rato. No sé si os la sabéis, ahí va. No votéis nunca al PP. El que cabrón, el hijo de puta que hace muchas faltas muy fuertes al Messi. Otra vez. Y hasta aquí esta mierda. El otro dia dijiste, vas dir, vindré al programa i faré una cosa, em curraré molt la lletra. Quina part no vaig entendre bé? P. Quina part? Quina part no vaig entendre bé? P. Nen de la hipoteca. Escolta, hi ha un procés de selecció de l'Ajuntament de Barcelona de músics als parcs. Obren hi ha places. Cony, podries anar allà i fer el teu... Ha dicho cony. Alerta, vull dir, alerta. Caso amb l'olla. Llavors, batú a l'olla. Batú a l'olla, vés-hi, nen de la hipoteca i tot això. Llavors, música al parc, et presentes, Ajuntament de Barcelona i fas el PPPP. Yo solo voy con la condición de que pueda llegar hasta allí en longboard. Ah, sí? Home, però al parc no, perquè hi ha tot de jardins i aquestes coses i això serà difícil. Setmana que ve, què? Setmana que ve, nuevas tecnologías, todo muy jodido. iPhones. iPhones? iPhones. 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 iPhones o guerra, sí, iPhones. I què, de què anirà la cosa? iPhones. iPhones. Ja està, te l'he dit tot. Molt bé. Niño, moltes gràcies. Faltaria més. Ens veiem la setmana que ve. Niño, la hipoteca. I... Clar, és que sonen goril·les i m'animo. Què vol dir que... Seu, que tinc preparat una cosa. Ja m'has de fotre bronca. Si pot ser, el meu iPad, si pot ser que sobrevisqui una setmana més. Estava calentet. Què? A veure, aquesta setmana, ja saps que m'he quedat aquí tancada a l'ascensor, sí. He tingut temps per pensar bastant en el programa de la setmana passada. Sí. I has tret alguna reflexió important? Perquè sí, ja per tu, hora. Per tu. Ah, per mi. Per tu. De fet, el que he fet és seleccionar-te els que van ser els millors moments, una mica. Hem tret alguna cosa? Alguna coseta hem trobat. Un dels grans moments, que jo crec que tu, de fet, et van agradar molt, perquè tu, en el fons, ets un romàntic, sí. Va ser en aquell moment on una persona del públic es va declarar a Roger Coma. Sí, senyora. Recordes? Sí, senyora. Fem memòria, veiem el moment. Vinga, va. Veiem aquest trosset. Té dues coses. Què? M'he girat i he preguntat així una mica qui estava enamorat de Roger Coma. S'han aixecat bastantes mans, però m'ha sorprès una mà especial, que és la d'aquest noi que tingui sentat allà a la cadira. Oh! Hola, què tal? Que és l'Albert, estudiant de Medicina, que es vol especialitzar en cirurgia. Ah, perfecte, mira, jo total, tinc... Encara et tallarà alguna cosa. Tu t'has de fer alguna cosa? Tens alguna cosa que et pugui arreglar? El pàncreas bé, em sembla, però sí. Un ronyó a l'esquerra. Un ronyó. Que... Els ronyons els toques bé? Ho podries arreglar? Em dóna un. Ah, em dónes un, perfecte. Vine un moment, home. Vine passa. Vine aquí. Bueno, us presento oficialment l'Albert, el Roger, l'Albert. Què t'agrada del Roger? Tot.
Sí, en sèrio? És un nen que transmet. Hòstia, està allà. Sí. Estic bastant d'acord, eh? Costa't, costa't el micròfon, sisplau. Ara? Així es transmetràs millor, també. És de sempre, millor? Això? És, de, és una cosa que et ve de sempre? Des de que he nascut. Si ho has vist enamorat. Sí, es pot tractar, eh? Per ser el telèfon d'un especialista. Vivian, aquí mig fas nosa. El que vulguis. No, de moment no, no, de moment ho freno, no, això. No, tira, tira. Ah, frenar, sí, vale, vale. Frenar, això, perquè saltaran aquí tampoc és el lloc, de moment. Que es coneguin i llavors ja fora de les pantalles decidiu què voleu fer. Que estàs solter, Roger, o què? Bueno, sí, no, saps? Oh! No, no, un moment, un moment. Para, no, no, no. Què vol dir sí, no? O sigui, això és la típica cosa que tots hem dit alguna vegada i et foten la bronca després. Ens hem fet tres petons i has dit que no estàs solter. No, hòstia, no estic solter, no estic solter. No estàs solter. La veritat és que no. Però és tímid, no, no? Tampoc cal fer-ho públic. Clar. Coi, te m'entén, tinc sentiments. Però això, Roger, això vol dir que deixes el pobre Albert sense cap possibilitat? Sí, Albert, mira, me n'alegro que hagis vingut perquè no sabia com dir-t'ho, tio, perquè és que són molts dies ja... Això és com una... Va així, això? Sí, més... ho saps fer bastant bé. Ho has fet alguna vegada, ja, això, eh? Sí, ho has fet moltes vegades. Ho has fet masses vegades. Benvinguts a Hay una carta per a ti. Una cosa, però a mi em cau molt bé. Jo crec que aquí hi ha... Amics podem ser, hi ha química, hi ha química. I operar-lo també, no? Operar-lo que vulguis. Estetes, tot el vale. Romàntic, a mi el cor em fa pampallugues, em fa pampallugues. Jo ja ho he dit aquí, sí, hi ha unes quantes candidates. Ja. Yeah. Tu em trobes bastant a tot arreu de candidates. El que passa que hi ha gent que penja fotos a internet que no et juguen gaire a favor. Per què? Veiem una foto que ha penjat l'Aleix Serra aquesta setmana. Però si abans han dit que era un gran fotògraf. Bueno, jo no veiem, veiem, veiem quina ha sortit. A veure la veiem foto. Clar. Així no m'estranya que no trobis nòvia. Però és igual, jo sóc un tio carinyós amb el que trobo. Amb tothom. Per allà diuen super gay. Bueno, el que... Hosti, cony, jo trobo el niño a la hipoteca i ens van fer una mica de velcro, però jo reparteixo carinyo allà on me'l... On el demanen, ja. Bueno, on... No, fas pels altres o per tu, això? On me l'acceptin. No és on demanin, on... Demanen carinyo? Vale, l'accepten, doncs. Regalar-ne, sí, senyor. Sí. Bueno, ara ha arribat un moment... Ah, espera, mira, deixa'm llegir un parell de tuits. A veure, diu la Bea, tant de bo estar a Barcelona l'any dels dilluns i dels dimecres per donar a veure Etiquetats i Visto i Lo Visto en directe. La... Oh, la Dominique diu, ja, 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 diu en Pixo, que innocent és l'Àngel Llàcer a vegades, un angelet. No sé, pas de... No, no. Deu venir de la conversa d'abans, sí. No, no, això no és... mira el Cian, que ve en París, diu, en 15 minuts fem miniconcert Etiquetats, veniu cap al The Hapa Glòries. Els Love of Lesbian diu, en blanco te dejaré, como dejo este verso, i posa amb el hashtag, bukaken. Jordi Celles, ara mateix estic veient directe, Valentí Sant Juan, Àngel Llàcer, Manu Guix, Viviana Ballbé, Etiquetats, tal, i llavors diu, el Rolo Tomàs, i diu, incendios de nieve, bukaken, no tornaré a escoltar la cançó, de la cançó dels Love of Lesbian de la mateixa manera. Pot ser, pot ser. Ens has posat al dia, però tot això sí que ho fas una mica per escaquejar-te del moment que avui ens ve. No. Perquè, a veure, no. Està a punt d'arribar Luis Pardo, no. Això ja t'ho dic ara. No, però... I avui et sotmetràs el truc que t'ha preparat a mida per tu. Això és així. Abans, per això, de fet, ja sento la música, comença a tremolar, ja sento la música. Abans, per això, m'agradaria recordar un dels altres millors moments de l'últim programa que tenen a veure també amb Luis Pardo. Recordem això i vés-te preparant, vés-te mentalitzant. Jo, Ho sé. I ho sé, i ara hi tornaràs. Em fa molta por, aquest senyor. Ho sé, moment. Ho sé. Sabeu qui és Luis Pardo? Mentalista. Ve aquí i és capaç de fotre't qualsevol cosa en l'aire. Jo, sabeu allò que diu no encontrar una aguja en un... d'allò, en un pajar, doncs jo l'aguja no em queda per l'Ohio ara, saps? O sigui, de l'opretat que estic... Bueno, fem una que... cosa. Abans d'aprofundir en l'estat ara anímic d'en Valentí, veiem aquest millor moment de la setmana passada i després sí ens posem en matèria i sometrem el Valentí a les mans, als trucs, a la màgia bueno, ja de Luis Pardo. Ja ho veurem, ja ho veurem, ja ho veurem. Em fa gràcia perquè, Luis, portes les ungles igual de malpintades que jo. Clar, eh? Un detall. És el que es porta. Jo escriu el número a l'esquena perquè no vegis ni tan sols el moviment que faig del llapis i així tu puguis saber el número que estic escrivint. Quan et digui ja, digues el primer número de dues xifres que et vingui al cap. Val. Mira'm els ulls. Ja. 22. 22. Per quina raó has dit el 22? Mira, no ho sé, és el primer que m'ha vingut. No sé el que tens apuntat aquí. No m'ho puc creure. Què, li foto? I en Sal, sí, sí, sí. Val. Una, dos, tres, aquí va. Deus, he avisat. He avisat, a mi em passen aquestes coses. A veure, una altra. No, espera't. Una mica més em desmuntes, espera't. No? Espera't.
Va. Vale, una, dos, tres. Hòstia. Molt bé, que l'agafi algú dels que el té prop. Quin és el teu nom? Marc, vine cap aquí. Imagina't que vas caminant pel carrer Francesc Macià i un dia trobes que hi ha una biblioteca nova, d'acord? I entres en aquesta biblioteca. Imagina que hem entrat en aquesta biblioteca i hi ha mils de llibres. Aquest d'aquí, Marc, l'agafem. Vull que ens diguis quin és aquest llibre. Fes servir la imaginació. Quin és aquest llibre que estàs veient? Nàrnia. Nàrnia, perfecte, Nàrnia. Imagina't que anem passant pàgines i quan tu vulguis em dius prou. Prou. Prou? Mira-ho bé. Quin número, quina pàgina és? La 69. 69? Mira, perfecte. Quina casualitat, quin número. Molt bé, molt bé. I ara vull, de les paraules que veus, que em pensis una, no que me la diguis, només que em pensis una, quan la tinguis al cap em dius ja està. Ja està, perfecte. Estàs d'acord amb mi que podies haver pensat qualsevol altra paraula, però per alguna raó n'has escollit una. Vull que ens diguis al micròfon ben fort, perquè tots et sentim, sí. Quina paraula estàs pensant? Gat. Gat. Per alguna raó, t'agrada. La mascota. Molt bé, la mascota. Vull que et fixis que porto des del principi un sobre. Aquí, treu-lo tu mateix. Jo t'aguanto la bola aquesta. Vale. Vull que vegis que no tinc cap sobre més, que no porto més sobres a cap butxaca. Mm-hmm. Només tinc aquest sobre. Vull que l'obris, si us plau. Has pensat la paraula gat? Sí. Estàs nerviós, Marc? Dins veuràs no, que hi ha una targeta doblegada, vull que la treguis, la desdobleguis, sí. I l'ensenyis. Sí, senyor! Doncs ara sí. Fem una cosa, queda't tu. Aixeca't, Viviana, més, aixeca't. Viviana, i ara sí, sense més excuses, si us plau, un fort aplaudiment per Lluís Pardo. Claro, que te da besos. Perquè em putejaràs amb mi. Llavors, a veure, després parlarem, Sala Muntaner i tot això, però... Sí. Em vens a posar les piles una mica, no? Una mica, només una mica. Fes-li passar malament. Mica. Escolta, Viviana... S'ha preparat per això, és veritat, estàs tremolant. T'has preparat, doncs estigui avançada a les expectatives. Allò, entrenant molt per l'Ironman de Lanzarote, però una cosa és entrenar i anar a córrer i totes aquestes coses... Això t'anirà bé. I l'altra és trobar-me al Lluís Pardo. Bueno, però... Una cosa té a veure amb el físic, l'altra cosa és psíquica. Pensats que totalment. Jo us deixo aquí sols. Ah, molt bé. Gràcies, Viviana. Hòstia, la dona perfecta, tu. Vinga. Bueno, Lluís, jo... Digue'm. No, tu. Mira aquí a la taula amb mi. Ah, vinga amb tu. Aquí. Mira, t'explico. Et donaré una tarja. Sí. Una tarja, un rotulador, també. Sí. Jo em donaré la volta, no?, per no veure el que escrius. Et demanaré que escriguis aquí, però també tapa-ho perquè ningú ho pugui veure, sí. Que ningú una càmera ho pugui enfocar, que jo pugui veure cap lloc. Vull que escriguis el nom d'una persona que coneixis, però que estigui morta. Una persona que estigui a l'altre món. D'acord? Un cop la tinguis escrita, li dones la volta i la guardes així, dins d'aquest sobre, cap per avall, perquè deixarem cap per avall perquè no transparenti. Vale. D'acord? Vinga. Doncs vinga. Sobretot, que no es jo vegi, inclús també tapo per no mirar el monitor que hi ha per aquí, però tu assegura't de que no es veu a cap lloc, etc. Llavors ara guardo dintre, eh? Ara ho guardes dins, exacte. I vull també que tanquis el sobre, o sigui, encara que no quedi molt maco, doncs el llepes tanco? I el tanques que quedi ben tancat. No, això de llepar ja m'agrada. Perfecte. No tinc massa ocasió, però... Ja està? Fet. Fet, perfecte. Deixa el sobre per aquí. I ara, el res perquè no transparenti. Però. Si no, transparentarà i veuré alguna cosa. Ara et donaré quatre targes més. Quatre sobres més, de manera que escriguis noms diferents noms, però de persones que coneixis ara que estiguin vives. Vale. Que estiguin, també que no ho vegi ningú, també cada targeta la guardes dins del sobre que tu vulguis. Val. I les vas deixant aquí sobre. Perfecte. D'acord? Jo també em giro, tampoc miro per no veure res. Quan estigui tot, m'avises. Amb la qual cosa, recordem, tindrem dins dels sobres el nom d'una persona que està morta, una persona que ja no està en aquest món, i els altres quatre sobres tindrem el nom de quatre persones que coneixes que encara estan vives, persones que tens contacte amb elles. Molt bé. Escrits, vaig guardant a dintre. Molt bé.
llepo aquí, també, eh? Sí, sí, que quedin tots ben tancats. Quan ja els tinguis els 5 sobres ben tancats, m'avises. Els poso part o els poso allà mateix? Posa'ls a sobre de l'altre, sí. Ja vaig fent, jo, espera. Ja ho tenim gairebé, eh? Fet. Fet. Perfecte. Ara guardem el rotulador. Jo tinc una pista. Jo tinc una pista sobre aquesta persona morta, i és que està al sobre de baix de tot, sí, perquè és el primer que t'ha escrit. Llavors agafa'ls i remena'ls. Inclús et demanaré que els remenis a l'esquena, perquè jo no pugui veure, doncs, l'ordre, seguir mirant, doncs, l'ordre que pot quedar aquest sobre, però també important perquè tu no sàpigues on està aquest sobre. I que ara contactarem amb diferents energies perquè tu mateix trobis amb un pèndol, l'energia de la persona morta. Jo crec que ja ho tinc. Molt bé, deixa'ls per aquí sobre com tu vulguis, com sí, tu vulguis, separats com de la forma que tu vulguis. Perfecte. I ara t'explico. D'aquí un moment farem servir el pèndol per trobar una energia. Hi ha dues classes d'energia. L'energia dels vius, que el pèndol es mou, doncs, en línia recta, perquè té un principi i un final, com la vida té un principi i un final, o es pot moure també, doncs, donant voltes, no té ni principi ni final. L'energia morta és eterna, llavors no té ni principi ni final. Vull que assenyalis un sobre, el que tu vulguis. Aquest mateix? Aquest mateix. Poso el pèndol a sobre i fixa't, es comença a moure. Línia recta. Línia recta, aquí tindria que haver-hi una energia viva. Però el que tenim que fer és trobar l'energia morta. Assenyala'm un altre sobre. Aquest mateix? Aquest mateix, posem aquí. Línia recta, també. Molt bé, assenyala'm un altre. Aquest. Línia recta, també, perfecte. Dels dos que queden, assenyala'm un altre. Aquest. Aquest, molt bé. Mira, ara es mou donant voltes. Sí? Aquí, segons el pèndol, tindria que estar l'energia de la persona morta. Però, clar, també podries pensar, o podríem pensar la gent que ens està veient aquí o a casa, que jo moc el pèndol d'alguna manera. Així és que també que l'agafis. Agafa'l tu mateix. Posa'l, molta pressió, això. Aquí, aquí és on s'ha mogut amb circular. Posa'l abans a qualsevol altre, i veuràs, potser no es mou amb tanta rapidesa com a mi, però veuràs com a poc a poc es començarà a moure amb línia recta. Ja ho tenim, aquí el tenim. Es comença a moure a poc amb línia recta. Aquí està. Molt bé. Posa'l a sobre d'un altre, el que tu vulguis. Vinga, aquest. El que tu vulguis. El torno a parar. Sí. I veuràs que es tornarà a moure un altre cop, també. Aquí està, amb línia recta. Línia recta, molt bé. Posa'l a sobre d'aquell, ja. O d'un altre, el que tu vulguis. Jo la mà no em va molt... O sigui, la intento tenir molt quieta, però és que ja... No, no, però el pèndol agafa l'energia del que hi ha a sota. No, no, no hi ha més. Aquest, aquest que no l'havíem provat, aquest que no l'havíem provat. I aquí està, amb línia recta. Línia recta. Línia recta. Tu mateix. Hòstia, nen. A més, és que ho noto a la massa, i noto que va... Hòstia puta. Vinga, va. Aquí us ens tindria que moure en forma circular, perquè captes l'energia d'aquesta persona morta. Tu, sí, tu mateix. Tu mateix. Veuràs com es començarà a moure. Aquí el tenim. Es comença a moure a poc a poc. I ara ja comença a donar voltes, exacte, exacte, aquí cada cop més exacte. Vull que ens diguis. Escolta, jo demanaria a la càmera, sisplau, que enfoqui la mà, perquè, hòstia, més quieta no la puc tenir, eh? Molt bé. I es veu, veus clarament que dona voltes, sí? Vull, Valentí, abans d'obrir el sobre, perquè comprovem que és cert, vull que ens diguis per primer cop, quin és el nom d'aquesta persona morta. No de les persones vives, sinó de la persona morta. Joana, que és la meva àvia. Joana, la teva àvia. Vull que tu mateix obris el sobre, deixa el pèndol, obris el sobre i ensenyis si dins està escrit el nom de Joana. Si has encertat, no tornes aquí, eh? Perquè vol dir que alguna cosa tens. Alguna cosa tens. Tu, de petit, esmorzaves el mateix que esmorzo jo? Cada matí uns cereals amb llet i... Jo me n'anava més als dònuts. Més als dònuts. Que no sigui això. Que no sigui això. A veure... Això estarà així, llavors... Bueno, ho ensenyo públic? Va, públic. Primer públic. Joana has dit, oi? Joana. Joana, Joana. Molt bé. Càmera... Allà, perdó. Ah, no, aquí, ara.
Molt bé. Però una cosa més. Amb quina mà has agafat el pèndol? Amb la dreta. Amb la dreta. Has sentit alguna cosa? Jo el que notava era realment, hòstia, com perquè, que pesava i com que... Fixa't, jo no tinc res a les mans, inclús, per exemple, agafa la mà amb la que has agafat el pèndol, vull que freguis aquí. Frega, frega, una mica més, una mica més, una mica més. Vale, ja està. Podem veure aquí una jota del no. nom Joana. Una jota. Ja t'has passat aquí, de Joana. Sí. O sigui, aquí ja t'has passat, eh? Aquí, Pardo, ja t'has passat, eh? No, el que dormiré és sol. Això és un altre això tema, segur, però... Això segur, això com sempre. Però... Bueno, sol, o potser la teva àvia Joana t'acompanya. Bueno, si m'ha d'explicar coses, bé, però fins doncs, aquí. No, fins aquí. Hòstia. Moltíssimes gràcies. Pardo. A vosaltres. Escolta, no, sala Muntaner, perquè això s'ha d'explicar que val la pena. Moltes vegades, quan tu vas a veure un mac o veure una cosa d'aquestes, dius, aquest és el compinxe, aquest és l'amic, tal. Hòstia, l'altre dia ho vas fetre amb dues persones diferents. La Viviana sí. va tirar, ho va enganxar, etc. Avui, hòstia, jo crec que la càmera ha demostrat prou que la mà se'm mou una miqueta, però la tinc tan quieta com puc. T'has impressionat. Sí, no, una cosa tinc clara, mai faig servir com pinxes, perquè n'hi havia en contra de la meva ètica. I, bueno, potser, doncs, gràcies a això, com deies, Sala Muntaner portem des de l'octubre, portem 6 mesos, prorroguem fins al juny, amb la qual cosa doncs, està sent un èxit. Poden venir disfressades, la gent? Poden venir disfressades. Sí, perquè has vist que avui en tenim uns quants sí, aquí. Sí, tant, cap problema. Sí. Val, d'acord. Perquè ara explicarem per què. Per què això? El per què d'això ho explicarem ara. D'acord? Moltíssimes gràcies. Lluís Pardo. Gràcies. Lluís Pardo. Gràcies. Ai, clar, avui la cosa anava d'això, de, hòstia, una miqueta de que teníem un repte i que havíem de trobar els millors fans d'etiquetats. Això ho fem amb els Love of Lesbian i la cosa era que entre tots els que vinguéssiu disfressats, una samarreta per cadascun de Love of Lesbian i, a més, un iPad mini per la millor disfressa. Que a veure si encara la càmera es guanyen. Ah, mira, eh? No, no. I, escolta, els hi donem pas, o no? Sisplau. Vinga, Love of Lesbian. Va, sofà. Com ho veieu, això? Ho heu estat analitzant? Ho heu estat observant? Home, jo després del que he vist avui al programa, vull dir, sortim a fer la secció no sé en quin plan, perquè uns que cridaven per allà, aquest que ha fet això, ha parlat tot el rato de morts, ens tenim els últims, anem curt de temps, tenim una secció de 30 minuts, i ara què? Doncs mira, no et queixis tant i comencem. Sí, i fem-ho bé. El Santi comença, vinga, va. Vinga, Santi, fot-li canya. Santi, què t'ha cridat l'atenció, va? Ah, home, doncs... Espera un moment, som els millors... Fans de Quitegats, perquè venim des de Girona per veure nous formats. Molt bonic! Girona m'enamora, tu. Girona m'enamora, molt bé. Home, si no s'organitzava... Que no anava aquesta, no anava aquesta. No, aquesta. Quina cosa? És com molt tova, no, aquesta? Aquesta me l'ha donat a l'equip de producció, que és com sí, és molt políticament correcta, aquesta. Valentí, tota la gorra, tota la gorra. No, espera, és que s'han deixat l'H. Valentí, treu-te la xorra a posar. Ah, la xorra, o la gorra del pitu, sí. Espera, perquè ho estem fent tot malament. Fet, sí. Primer volem dir les disfresses. Posem ordre. Quina és la millor disfressa per vosaltres i la que s'endurà l'iPad mini? Home, és que hi ha nivell, eh? Home, hi ha nivell. Moltes gràcies, primer de tot. Sí. Hòstia, la banana és bastant increïble, eh? Sí. Amb bigoti, eh? Una banana amb bigoti. És bastant increïble. A Instagram, també. Bueno, jo tinc que votar per... Després de... Ens hem reunit el Sant i jo 30 minuts i hem decidit que jo, personalment, el meu vot és per Instagram. Oh! Sí. Sí? Adjudicat? Sí? Li donem a Instagram? Va, que vingui Instagram, va, Instagram, vine cap aquí. Ai, que se'ns mata abans d'hora. Vine cap aquí. Que, com ja han dit abans, era molt cert que... És curiós que surti una cara, perquè sempre surten tasses de cafè, sí. Peus, estic fent els collons dels peus. Una platja... Hi ha altres coses per fotografiar. Prou peus, sisplau. Exacte. Prou peus. Prou plats de menú a Instagram, us ho preguem. Sisplau, menys sí. pies, més conyos, no sé. Sí. Escolta! Una mica més discreta. Lesbia, amb menys pies, més conyos, això no funciona, eh? Bueno, espera, deixa'm llegir. 167 m'agrada. Molt bé. Makovski, disfressa't. Xatxi, etiquetats. Viviana Marrana, home. Perdona, això no ho havia vist jo. Ara discrepo, amb el premi. Discrepo, home. Home, aquest detall... No en seràs capaç. Eagles TV3, The Hub, Valentí Sant Juan, això es mereix un iPad. Ah, això és el meu comentari, eh? Molt bé, ja veníeu condicionant.
plató d'etiquetats, modern i colong... Ah, que cabrons, o sigui, veniu repartint canya. Molt bé, escolta, s'emporten un iPad mini, aquests nois. No estareu, no estareu compinxats, o serà el vostre nebot o alguna cosa? Vinga, no, vinga, fora aplaudiment per Instagram. Sí, senyor. Que és una cosa que al nou li agrada molt. Bé, ja tenim el guanyador d'aquesta setmana. Llavors, la poblèsbia. Digue'm, rei. Santi, què hem de fer la setmana que ve? Aviam. La setmana que ve, el que proposem, com pinxa... Bueno, com sempre, o sigui, anem als concerts, la gent crida, però així, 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 més, més... Ah! Vale? Sí. Vale, perfecte. Bueno, a part ensenyant sempre pancartes és... Santi, quiero un hijo tuyo, Santi, te voy a follar, Santi, no sé què, no sé quan... Que és raro, perquè jo estic a un metro i la gent no em veu, tio. Però bueno, és igual. És que ell vol fer un llibre que es diu Cròniques d'un guitarrista ignorado. Ah, sí. Escolta, sí, jo et faig la pila. A mi m'han arribat a dir que suerte tienes de acompañarlos. Però, vull dir, per què vol dir això, tio? O sigui, si estic allà... Només recull el Santi, eh? Sí, bueno... No, jo no recullo res. O sigui, un... simplement m'emporto doncs, un subidón d'ego. No, en plan, no. Deposite aquí su esperma i t'envien un putet de plàstic. Hi ha un moment... Perdona. Et falta una mica de nivell, encara. Bueno, envia-me'l, passa'm'l cap a casa. Hi ha un moment del concert, que és que quan aquí primeres files estan totes així, una boca superoberta, llavors, un moment que giren cap a darrere per dir-li que guapo que és el Santi, si no tancant els ulls, em veuen que estic allà. Molt bé. Sí. Llavors, això és així. O sigui, diguéssim, com a 45 graus, ha estat allà fotent-li canya, eh? Llavors, pues, hi ha pancartes que veiem als concerts, com per exemple, bueno, ens heu preparat aquestes, Valentí, treu-te la gorra, que, bueno, pues va, vinga, treu-te-la. No, no, perquè jo, és a, segons a canvi de què? Segons a canvi de què? Bueno, no sé. Ui, aquesta no. No sé. Vendo pel Corsa. Sí, aquesta és meva. Ja aprofito que estic aquí, vendo pel Corsa. És el seu, eh? Sí, és el meu. Bueno, aquesta setmana... Home, l'Opel Corsa del Santi val més, hòstia, això, collons. Firmat, va. Firmat, firmat, l'Opel Corsa, eh? Molt bé. La Viviana sempre... Bueno, no, aquí surts bastant ben parada, perquè total... Ja veus. Volem que vinguis a la inauguració de la nostra fleca, allà on sigui. Convideu-me que jo vinc. Sí. Ni va de marrana, ni va... Que últimament, jo no sé per què... Tot va d'això, eh? Sí, tot va d'això. Molt bé, o sigui, l'idea quina és, llavors, de cara a la setmana que ve? Molt típicos, fallamos todos... Què voleu? Tenim pancartes, el més original que sigui possible. Fer la foto, penjar-ho a Instagram tota la setmana, per i a la típica... Sí, com la vostra, com la vostra. Bàsicament us heu avançat. Però l'idea és que el públic vingui amb pancartes. Sí. O pancartes i durant tota la setmana ho poden penjar a Instagram. Per tant, dues coses. Els que vingueu de públic, collons, correu-vos una pancarteta, ho escriviu i ho porteu aquí i ho ensenyeu. I els que no, doncs no pugueu venir o el que sigui, doncs veniu des de casa i foteu això al vostre tuit, al vostre Instagram, amb una pancarta. Entre tots... Això. Ah, no, a la Viviana... No, a tot l'equip del programa, qui sigui, etiquetats. En general, Love of Lesbian, 12 Monos, APM... No hi pan patant tu chorizo, tot aquest rotllo. L'important és que, com avui, la millor disfressa, doncs la millor pancarta s'emportarà un iPad mini i que tots, els que vingueu o amb pancarta o disfressats, us emportareu una samarreta de Love of Lesbian. Ah, ja. Per 10 euros, tios, gràcies. Bravíssimo. I a part una pel Corsa, i a part una pel Corsa. Bé, nois, escolta, doncs la setmana que ve venim amb les pancartes. Deixa'm anticipar que per la següent tenim una cosa d'un himne. Sí. Fes un mini titular, molt petit, perquè després la gent no es confongui. Però hi ha un país europeu bastant a prop del nostre. Collons, Espanya, dieu. Espanya, o sigui, sí. Aquest país encara li falta lletra per l'himne espanyol. Es va intentar fer un concurs seriós i no, es va quedar exaequo o alguna cosa que així. Llavors, també pregarem, ja us podeu anar preparant, una lletra per a l'himne espanyol. Però... La més original possible. I en català. Ah, una lletra per l'himne espanyol sí. En català. I, o en valencià. O en valencià, molt bé. Sí. Català o valencià. Sí. Molt bé, molt bé. Vinga, doncs nosaltres prenem tot això. Setmana que ve toquen les pancartes i la que ve, lletra per l'himne espanyol. En català o en valencià. O amb tartamut, com sigui. Bueno, un moment. Si puc tornar a provar... Veus? Ara tu. Més. Que has vingut a ensenyar culitos. Nois, escolteu, moltes gràcies. Ens veiem la setmana que ve. Li fotem a les pancartes, li fotem a l'himne, a les samarretes i a l'iPad mini. Okay. Love of Lesbian! Ai, espera, micro de mà, el tenim per aquí, sí. Lous, vinga, a l'escenari. Fora aplaudiment per l'Eulogio. Ara, us deixo aquí els dos. Vinga, va. Us entereu molt bé. Fins ara. A veure, què...
¿Vienes a repartir? Ah, tengo que decir una cosa muy rápida. 13 d'abril, tenim telecongresca. Escolta, tu, anem a fotre aquí una mica de canya a la cosa. Però, a part d'això, avui ens vens a arreglar l'economia. Sí, a todos. Sí, soy el experto en economía del programa, es muy guay. Oye, antes de nada, intercambio. ¿Sabéis que hago un, como un trueque? Sí. Entre el ¿Habéis tenido algo divertido del público? Collons, han vingut ells mateixos. Gracias, gracias. O sea, llevo un tiempo como intercambiando enseres por otra cosa. Yo cambio hoy una página de guión por lo que tengáis. El que sigui, eh? Ah, por un... A veure, espera, allà hi ha una pancarta. Vaig per la pancarta. Espera, vinc, vinc cap aquí. Tira, tira. Això cap aquí. Això era la pancarta. Què més? Què més teniu per aquí? Què ens voleu donar? Ah, hòstia. A veure, jo he de fer l'Iron Man de Lanzarote. No sé de hecho, si això está muy per bien la piscina em serviria. El guión creo que lo acabo de perder. Has perdido el guión. ¿Está por ahí el guión? No, te'l trobarem. No, se me ha caído por ahí. Lo que está ahí es guión. Ah, unas patatas. Hostia. Una, ah, unas patatas. Espera, muy bien. Patatas del Carrefour. Carrefour. No, ¿no está el guión ahí, en serio? Lo he perdido. Venga. Oye, Lou, si te parece... Que a mí me han dicho, tú sal y haz lo que quieras. Sí. Y hago lo que quiero. Por cierto, hoy... que, no está, mirad por ahí, que debe estar. No hay ni bosta. Pero ya lo recuperaremos. Alguien tiene un plátano tira podrido. Plátano, tira, tira, tira el plátano. Tira acá, aquí. Da igual. Tira, home, tira. Epa. Hostia. Coño, que veníamos Trump. Que veíamos cosas clavadas aquí. Bueno, está muy bien. Oye, hoy en Twitter he leído una cosa que me ha hecho rabia. ¿Cuál? O sea, más rabia aún que este plató, que ya es decir, ¿vale? Que, no, porque es un plató... Estoy muy cómodo en este plató, ¿vale? Estoy... Es un plató que me llena de alegría, que me siento cómodo y libre. Claro. En plan, como en mi casa, muy grunge. He leído una cosa en Twitter hoy, sí, muy moderna, que me ha hecho rabia. ¿Cuál? Voy al gym. Voy... No, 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 no. Vengo del gym. ¿De dónde vienes? Del gym. Con Y, ¿qué ¿no? gym? ¿Jim Carrey? ¿Jim qué? Ve, no, no, no. Es que tú... A ver, mi imagen mental, ¿vale? Aguántame el plátano, por Venga, favor. Va. Mi imagen mental, ¿vale? Vengo del gimnasio sería... ¡Vengo del gimnasio! Sería... ¡Vengo de hacer tríceps, bíceps! ¡De hacer abdominales! ¡Dios, el ejército que venga a detenerme! Vengo del gym. ¡Hostia, el gym! ¡Una mancuerna! ¡Hostia! ¡Un espejo del gym! ¡Un espejo del gym! En lugar de un hombre te has imaginado un poco a Guti, ¿no? Y luego me hago una ducha. Me pongo una ducha con aloe ver. ¿Eh? Y estoy súper estupenda de la muerte. El gym no, por favor. Vale. No, dejemos ya de abreviar cosas, por favor, de acrónimos. Como este lugar. El ¿Cómo se llama este sitio? The Hub. The Hub. The Hub. Design Hub Barcelona. Al lado de las glorias. No, entre eso y los puff. Vengo del... Estoy... Vengo del gym y voy al de hoop a sentarme en un puff. No, mira, hoy te vas Por a sentar... Cierto, siéntate, siéntate. Si tenéis hombre. Algún tipo de coágulo extraño en el pie, es normal. Luego el servicio de amputación está ahí en la puerta. Dejadme... ¿Alguien me deja un puff, por favor? Quiero solidarizarme con ver, el público. A ver, si alguien está muy incómodo, que se siente en el sofá este que es el Joker este es el puff y que me será dejas. Más cómodo. No, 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 déjame el puff. Muy bien. Oye, no, vamos muy tarde. Tenemos tres minutos. Entonces, tres minutos, Tres minutos, por favor, siéntese usted. Venga. Va, pues yo me voy a sentar aquí. Va. A ver, la semana pasada... Ay, quiero hacer anuncios de... Comercios pequeños. De comercios que sean pequeños y no me han llegado aún. Con lo cual, quiero hacer un anuncio formal sí. para que la gente realmente sepa que puede enviar vídeos de su comercio, pero no un comercio en plan, trabajo en la General Motors. No, una cosa que sea un poco más pequeña, en plan, jamones Paco o soy mamporrero o lo que sea, ¿vale? Entonces... Un momento, si puede ser que sea legal, pues casi mejor, ¿eh? Bien, entonces, ¿de verdad me he dejado, no tengo ahí el guión? Pero lo encontraremos, ¿no? Porque tenía... Ah, te falta lo que tenías Tenía aquí que... un guión para doblar a la gente y creo que lo he perdido por el camino. Lo perdiste, no hay nada. Ah, ¿no puede ser que esté en la barra? Miren a ver, por Ay, favor. No. Ay, bueno, que me la cuestión es que el necesito programa. A dos azafatas. Dos azafatas. Para hacer un anuncio formal ¿Sí? de lo que quiero. Venga. O sea, una Va, chica... dos voluntarias. Una chica y un chico. Ah, un chico y una chica. Dos voluntarias, Guión, elígeme una chica y un chico, por favor. Tú ya estás ahí. Que sean guapos. Que Ella. Ella. Sí, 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 sí. No, ella, no, la chica de la gorra de Valentí, por favor. Sí, sí, sí. Sí. Bueno, no sería esto, pero da igual. No sé dónde lo he dejado. Es igual, la chica de la gorra y el chico, muy bien. Un aplauso para los espontáneos que vienen aquí. Fantásticamente. Vale, poneos por aquí. Encantado. Hola, tenemos un micro. Encantado otra vegada.
¿Cómo te llamas? Aina. Aina, Aina. Aina. Ya te lo diré. ¿Y usted, caballero? Tomás. Tomás. Por aquí, por aquí. Vamos a grabar un anuncio de lo que yo quiero, ¿vale? Entonces, simplemente movéis la boca y yo os doblo. ¿De acuerdo? Poneos como mirando aquí al frente. Mira, mira, guío, guío, por aquí. Ah, aquí está. Muchas gracias. No se me había dejado. Y yo me he escrito aquí una cosa. El guión es muy libre, ¿eh? Simplemente moved la boca y seguid mis indicaciones para hacer un anuncio formal de lo que quiero. Yo me siento aquí atrás como un stalker. ¡Ah! Musiquita de teletienda. Muy bien. Habla el chico. Abre la boca como... Bien, bien, mirando allí. Hola, amigos. Soy Trevor. Y esta es mi azafata Tiffany, doctorada cum laude en Ingeniería Agrónoma por la Universidad de Piedramustia del Torrijos. ¡Saluda, florero! ¡Hola, buenas noches! Sigue, sigue, sigue. Abre la boca, abre la boca. Dale, dale. ¡Satanás vive en mí! Bien. Tenía un pollo en toda la laringe con la sustancia como para alimentar a una familia de senegaleses. Dime, Trevor, ¿por qué estamos aquí? Tú, chico. Me alegra que me hagas esa pregunta, Megan. Estamos aquí cuando podríamos estar en el gym para comunicarle algo de vital interés a nuestra audiencia. Bien, bien, bien. Va la chica. Chica, chica, por favor. Me gusta cuando se te cortocircuita el cerebro. Es sexy. ¿Y qué es esa cosa tan importante que tenemos que comunicar a la audiencia? ¡Venga! Bien. Chico, verás, Margaret, resulta que de esta sección queremos ayudar a los pequeños comerciantes que necesiten un poco de publicidad. ¿Sabes lo que es la publicidad, Cynthia? Chica. A mí no me preguntes, solo soy una chica. Solo estoy aquí como... No, solo estoy aquí como apoyo redundante y para preguntar cosas obvias. ¡No me líes, bribonzuelo! Vale, chico. Mi picardía no tiene límites. Pues ya que contamos con un experto en publicidad como Loulogio, os animamos a que nos enviéis un vídeo de 30 segundos con el hashtag #etiquetadanunciolou con vuestro comercio. Y esta es la semana próxima. Haremos una selección del mejor comercio y Loulogio irá a tu comercio y hará un anuncio in situ. Chica. ¡Canastos, Trevor! ¡No he escuchado una mierda de lo que has dicho! ¡Eres un talegas, cabrón! Pero antes de irme a fingir que leo 50 sombras de Grey en el tren, para hacérmela interesante, déjame hacerte una última pregunta. Me has echado algo en la bebida, ¿verdad? ¡Karen, Karen! ¡Furcia desconfiada! La mira de forma seductora. Vamos a repetir la toma, ¿vale? Karen, Karen. Furcia desconfiada. La mira de forma seductora. ¡Oh, Dios! Karen le devuelve una mirada pícara y más seductora aún. Dios. Bueno, me estoy tocando ya hace rato. Bien. Karen. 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 Cállate. Y bésame. Y Karen le grita, papi, papi, papi chulo, papi, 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 ven a mí. Muy bien, muy bien, muy bien. Fantástico, un abrazo. Muy bien. Nice, moltes gràcies. Hòstia, la cara de seductor me l'hauràs d'explicar, eh? Mentrestant, jo crec que si et menges un plat d'aquests, igual sortirà millor la cosa. Moltes gràcies, que vagi bé. Bueno, por si no ha quedado claro. Venga. Durante la semana que me envíen vídeos de 30 segundos... Están vacías, ja. ...de el comercio de... ¡Hola! Bueno, de el comercio que quieran publicitar. Y yo iré al... Pero no vale algo en plan jamones, lo que sea. Lo que sea. Yo iré a grabar un anuncio allí. Venga. Lou, nos vemos la semana que viene con el anuncio, eh? Si quiero. Venga, va. ¡Loulogio! Y diría, ah, ya, ya, ya. Espera que vinguis. Escolta, no feu aquí petar la xerrada sense que arribi jo. És que tenen tantes coses per explicar que hem pensat. Comencem abans de Rius Valentí. M'heu deixat una mica com a part. Una miqueta, però jo estava allà menjant patatones i tot això, que m'heu deixat a part. Què passa? Explica el que m'explicava. Res, una mica així sintetitzat, eh? Micro a prop, sisplau. Bueno, pues som els Cian. Però això ja ho he dit jo abans, que éreu els Cian, ja ho sabia. Sí, aquí ho sabia. Alguna cosa que els sorprèn. Va, micro aquí. Home, aquest home és...
Mira, hem tret el nou disc fa dos mesos, que sí? Es diu De Lapso, i ens hem inventat aquesta paraula, o sigui que la podeu buscar a Google i trobareu cosetes. La història de la paraula sí, i tot sí, sí, això, sí, sí. Eh? També portem girant dos mesos i encara ens queda molt temps i tocarem en molts festivals, com en l'Arenal, el Sonorama... I, bueno, poca cosa més. I avui què ens tocareu aquí? Ara tocarem Ballet Mental, es diu. Ballet Mental. A sí. Què ve aquest títol? Doncs pues, el Gorka s'imaginava un petit cervell ballant claquer i va néixer d'allà el tema. Té alguna cosa amb el claquer? No. Bueno, no. Més amb la imatge que tenia. Més amb la imatge. Sí. Escolta, nosaltres ens diuen que som estranys, però aquestes imatges que teniu vosaltres al cap, també us diré que molt, molt normals tampoc són, eh? Bueno, sí. Bueno, escolta, Cian, fa uns mesos vau venir Visto lo Visto, la cosa va anar molt bé. En aquell moment ja ens vau explicar que anàveu disparats cap amunt. Avui encara de fotre-li més canya. Fotem un tema i després, al final del programa, per la gent que ens estigui veient, tv3.cat/etiquetats, ja ho sabeu, després tindrem un concertet aquí amb Mini, amb Petit Comité, amb el Cian, amb una cerveseta, amb un mos de pa i a passar-nos-ho bé. Nois, foteu-li canya, que aquest públic és exigent. Fins ara. Fer aplaudiment pel Cian! Con el blog.
Són els putos Diane. Molt bé, això, molt bé. Moltíssimes gràcies. Hi ha hagut un moment que pensava que marxaves. Has sortit tant. Dic que se'n va, que se'n va, que se'n va, que se'n va. Tornes i ara t'altres quatre temes més. Et diré una cosa, senyor Cian. Tampoc patia, perquè en un moment donat, si tu marxes... Hòstia, la Viviana agafa aquí... No, no, la Viviana agafa aquí el micro i canta. Sí. Bueno, farem un, el prepararem i el vindrem a tocar un dia junts, val? Fem això. Ella sempre diu això i després res, saps? No, no, però ja farem, sí, ja... sí. Sí, els collons, ja m'agradarà veure-ho, això. Cian, va, moltíssimes escolta, gràcies moltes gràcies. Acabarem vosaltres. El programa amb vosaltres, nosaltres marxem, però recordeu, tv3.cat/etiquetats, nosaltres hi tornem la setmana que ve el dilluns, però durant tota la setmana, des del concert amb els extras del Cian, fins a Love of Lesbian, l'Eulogio, APM, tot això, tv3.cat. Setmana que ve, què? Amb coses potents, eh? Com sempre. Els anem informant durant la setmana, us ho anem tipejant. Això vol dir que no se'n recorda del que tenim el dilluns que ve. En fi, 8:45 del vespre, tv3.cat/etiquetats, Facebook, Twitter, YouTube, Instagram, i aquí, el D-Hub, el Disseny Hub Barcelona, amb tota la creativitat, tendència, esport i el que faci falta. Vinga, ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies. Na, na, na. Na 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 na. Oh ah oh ah oh ah oh. Pa pa para po. Pa pa para po. Pi pa pa para po. Pa pa para po. Pi pa pa para po. Pa pa para po. Pa pa para po. Pi pa pa para po. Pa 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 para po. Pi pas pal pájaro. Pa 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 para po. Pi pa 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 para po. Para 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 pi pa pa para pa pa para po.